Benvinguts al segon dels debats que organitzem conjuntament, com bé sabeu, Viu Molins de Rei, la revista El Llaç i Ràdio Molins de Rei. Ens van proposar, ho explicàvem la setmana passada des de l'organització, dividir en dos el debat de caps de llista enguany, degut al volum de candidatures que es presentaven en aquesta ocasió a les eleccions del proper diumenge. Ja ens va passar la setmana passada i avui ens torna a passar, malauradament. No hi seran totes les formacions, ja que fa una estona Ciutadans ha tornat a declinar la nostra invitació, argumentant que ja van participar en el debat organitzat pels companys d'Esplugues Televisió i per no repetir arguments i per motius laborals doncs no seran aquí amb nosaltres. Sense més preàmbuls, doncs, saludem per ordre de menor a major representació a l'Ajuntament Miguel Bautista, que és el cap de llista del Partit Socialista del Treball Internacionalista. Bona nit. Muy buenas tardes. Anna Aroca, cap de llista de Molins Camina. Bona nit. Dani Sánchez, cap de llista del Partit Popular. Bona nit, Dani. Hola, bona nit. Sílvia Guillén, cap de llista d'Esquerra Republicana de Catalunya. Bona nit. Bona nit i gràcies. Pere García, cap de llista d'Iniciativa per Molins de Rei, Moviment d'Esquerres. Pere. Bona nit a tothom. Bona nit. Roger Castillo, cap de llista de la candidatura d'Unitat Popular. Bona nit. Bona nit. Xavi Paz, cap de llista del Partit dels Socialistes de Catalunya. I Joan Ramon Casals, cap de llista de Convergència i Unió. Bona nit. Hola, molt bona nit. Bé, us explico, el debat tindrà dos grans blocs. El primer, per debatre sobre equipaments i infraestructures, i un segon bloc per parlar de serveis i participació ciutadana, que són temes que s'han posat molt sobre la taula aquests últims dies i en campanya electoral. A cada bloc, cada candidat disposa d'un minut sempre per explicar les seves propostes en aquests temes i després hem acotat un torn d'uns 10 minuts de rèpliques i de debat entre totes aquelles qüestions que vagin sorgint en aquest primer torn d'intervencions. Al final també faran una exposició també d'un minut amb les conclusions finals. Sense més preàmbuls, doncs, passem al primer bloc. Com us dèiem, tracta d'equipaments i infraestructures. L'hem dividit en dues parts i la primera part ens volem parlar del projecte de reforma del Molí i la construcció de la nova biblioteca, com bé sabeu, un dels temes importants que tenim de cara als propers anys, al proper mandat. Preguntem doncs d'entrada a totes les formacions què proposen per la biblioteca i què penseu que s'hi ha de fer al Molí, no només a la fàbrica o a l'equipament, sinó també en el seu entorn. Comencem també, com farem sempre, de menor a major. Donem la paraula a Miguel Bautista, cap de llista del Partit Socialista del Treball Internacionalista. Quan vulguis, Miguel. Sí, pues como ya hemos repetido nosotros en distintas ocasiones, todo lo que es referente a estructuras lo consideramos en un segundo término. Primero, para nosotros lo importante son las personas. Sí, tenemos claro que todas estas estructuras a la población no nos cuestan ni un duro, pues podemos estar o no estar de acuerdo. Pero en principio, todo lo que salga de los impuestos a los ciudadanos y no sean partidas para mejorar las situaciones sociales, en principio para nosotros está en un segundo término. Gràcies. Té la paraula Anna Aroca, cap de llista de Molins Camina. No se sent, disculpeu, creiem si li podem arreglar. Ara sí, disculpeu. Anna, quan vulguis. Sí, sí, arreglem el minut. Teix que la gent no ho veu aquí a la sala ni els que ens estan escoltant, però tenim un marcador aquí a l'amfiteatre de la Peni ben gran per veure el minutatge i ajudar els nostres candidats doncs, a fer la feina més fàcil. Anna, quan vulguis. Sí, nosaltres a Molins Camina compartim la necessitat de preservar l'edifici del Molí. Això sí, agrairíem que d'aquí al 24 de maig no es tirés avall, més part del patrimoni històric, que el patrimoni és de tots els vilatans i no pot ser hostatge de la malentesa dels responsables polítics de torn. Volem una biblioteca digna de Molins de Rei, que compleixi amb els estàndards que fica la Diputació. Entenem que és el moment de comptar la participació de les entitats culturals de la vila per establir els diferents usos que els donaran a l'edifici del Molí. La biblioteca ha de ser un projecte de dinamització cultural conjuntament amb la Federació Obrera i el Museu Municipal. La nostra proposta passa per afegir a la biblioteca
una sala auditori polivalent per representacions teatrals, projeccions cinematogràfiques, i a més potser seria una bona oportunitat de ficar-hi a l'arxiu municipal. Un minut, Anna. Gràcies. Gràcies. Dani Sánchez, cap de llista del Partit Popular. Sí, la biblioteca és un exemple clar de com s'ha actuat en aquesta legislatura, sense consens ni polític ni social. I jo em pregunto, és raonable aprovar un projecte de tanta envergadura amb el vot de qualitat de l'alcalde? No veiem amb bons ulls la reforma aprovada per l'actual equip de govern. És massa cara, és sobredimensionada i creiem que amb les dificultats econòmiques que estan passant moltes famílies, aquesta inversió no està justificada. Nosaltres proposem acondicionar la planta baixa de l'edifici de la Biblioteca Pau Vila per la seva ampliació, doblant la seva superfície i disposar d'un equipament més adient dins de l'actual context econòmic i social. Aquest és el nostre projecte, però l'última paraula la tindran els molinencs. Alhora, podem utilitzar la subvenció que ens donen per arreglar la façana de l'edifici del Molí. Gràcies, Dani. Té la paraula Sílvia Guillén per part d'Esquerra Republicana. Bé, d'entrada i per esvair qualsevol tipus, de dubte, sí a una nova biblioteca amb un model adequat als usos i necessitats de la nostra vila i sí a la rehabilitació de l'edifici del Molí com a patrimoni històric de Molins de Rei. De fet, per a nosaltres són dues actuacions tan importants que no podem concebre ni acceptar que un equip de govern hagi tirat pel dret sense comptar amb la resta. D'aquí a una estona sentirem a parlar de participació. Doncs bé, ja ho veurem. La decisió d'ubicar la nova biblioteca a l'edifici del Molí no es pot entendre de manera aïllada. Hi ha una sèrie de derivades que requereixen una planificació a mig i llarg termini que acabi definint com ha de ser aquesta nova centralitat de la vila. I això ha de quedar contemplat en el pla d'equipaments i el pla d'equipaments culturals que encara són vigents. Per tant, hem de ser capaços de generar un consens al voltant d'aquesta centralitat, un consens no només polític sinó també social. Per això proposem un procés participatiu i consultiu i no podem deixar decidir que 10 regidors decideixin per la resta de la vila. Gràcies. Té la paraula Pere García per part d'Iniciativa per Molins de Rei i Moviment d'Esquerres. Volem en primer lloc dir que el projecte de la nova biblioteca sigui participatiu i no una decisió unilateral de l'actual equip de govern. Volem dir que no és cert que s'estigui construint la nova biblioteca. Ben bé si ha posat un cartell, però això no és cert. Volem dir preguntar amb quin ple s'ha aprovat la construcció de la nova biblioteca. On estan els acords de la construcció de la nova biblioteca? Sols hem aprovat, que sapiguem, la rehabilitació de l'edifici del Molí i estat d'urgències, però la nova biblioteca encara no està aprovada. I més preguntes, per què la biblioteca ha d'estar en un tercer pis? Quantes biblioteques hem vist en un tercer pis? Si ara, segons alguns membres del govern, proposen de fer un auditori, quin lligam tindrà la biblioteca amb un auditori que està en un tercer pis? Quin serà el cost final? Quins són els equipaments que cal posar en l'edifici del Molí per fer-los compatibles amb la biblioteca? Un minut, Pere. Hem acabat el temps. Gràcies. Roger Castillo, per part de la candidatura d'Unitat Popular. Nosaltres en aquest bloc hem plantejat tres idees centrals. En primer lloc, apostar per la rehabilitació de l'edifici del Molí, per patrimoni, perquè ens remet a la història del tèxtil de la vila i perquè ve precedit d'una mobilització popular fa molts anys, però la recordem, de la plataforma Salvem el Molí. En segon lloc, apostar per una biblioteca digna a Molins de Rei. Pensem que és una actuació recollida com a prioritària en tots els documents que s'han treballat a l'Ajuntament i que, a més, pensem que és de calaix, que si volem construir una vila i un país lliure ho hem de fer acompanyats de la cultura i de l'aprenentatge. I en tercer lloc, definir els usos del Molí de forma participativa. Aquesta mesura no ha estat possible pel bloqueig que ha exercit en aquest cas l'equip de govern i per tant nosaltres el que hem intentat posar sobre la taula és aquesta disparitat de tenir 4 milions i mig d'euros per un projecte sense consens polític al darrere. Això no havia passat mai a la història de Molins de Rei. Nosaltres pensem que la biblioteca pot encaixar perfectament al Molí, però que també hi ha molts altres usos per posar sobre la taula i cal que ho fem alhora, en el mateix moment. Gràcies, Roger. Té la paraula Xavi Paz, cap de llista del Partit dels Socialistes de Catalunya. Bé, per nosaltres la futura biblioteca municipal al Molí és una prioritat en matèria d'inversions d'equipaments. Ho era el 2007, ho va ser el 2011 i ho és el 2015, sent conseqüència amb la primera demanda de la ciutadania. La biblioteca per nosaltres representa cultura, coneixement i igualtat d'oportunitats. I ja fa moltes generacions de joves que no han tingut els espais adients en la biblioteca municipal.
La diferència amb etapes anteriors és que per fi s'ha presentat un projecte amb finançament i calendari, de manera que podem dir que al setembre del 2017 ja serà realitat la futura biblioteca de Molins de Rei a l'edifici del Molí. D'aquesta manera, podem dir que també tenim altres prioritats, com la zona esportiva Ricard Ginebreda, que per nosaltres és un equipament cabdal en matèria esportiva. Tenim més propostes en equipaments, com són un centre d'interpretació del Parc de Collserola, com és el centre cívic al barri de les Guardioles o rehabilitar el Palau dels Requesens. Davant aquestes propostes proposem fer un pla d'equipaments que també ha de decidir els usos de la planta primera i segona de l'edifici del Molí. Gràcies. Té la paraula Joan Ramon Casals per part de Convergència i Unió. Bé, nosaltres hem fet allò que ha generat sempre grans consensos a Molins de Rei. Primer, i és el que estem fent, salvar el Molí, que va ser una iniciativa ciutadana i que l'Ajuntament va fer un gran esforç patrimonial per poder-lo salvar, i en aquests moments el que estem més desenvolupant i duent a terme el projecte de rehabilitació de l'edifici de la fàbrica original del Ferrer i Mora del 1858, que és la primera fàbrica textil a la nostra vila. A més, nosaltres el que proposem i el que s'està a punt d'aprovar és poder fer una rehabilitació perquè hi pugui haver la biblioteca dintre. Si algú després vol fer una altra cosa, allà és. Però en tot cas, hi ha un altre gran consens a Molins de Rei pel qual també s'han recollit moltes signatures i tothom està d'acord que és el gran equipament cultural que falta, que és la biblioteca. Però nosaltres anem més enllà, perquè nosaltres proposem un procés participatiu per decidir la resta d'espais a la vila del Molí. I nosaltres hi proposem que hi hagi aules d'estudi, una sala polivalent cultural, un casal d'avis pel centre vila, un centre per gent jove i dinamització cultural. Un minut, Joan Ramon. Molt gràcies. Bé. Si voleu, ara, fet aquest primer minut d'intervencions, tenim 10 minuts per debatre, per replicar les propostes, els matisos que estan sortint. Aixequeu la mà i podreu debatre. Sílvia Guillén i després Miguel Bautista. Sílvia. Bé, a nosaltres, com deia l'Ovidi, no ens alimenten les molles, volem el pa sencer. Ens sembla molt bé aquest procés participatiu per decidir quins usos ha de tenir la resta de l'edifici del Molí, però aquest consens existeix pràcticament a tota la vila en el sentit de que tothom estaria pràcticament d'acord en què val la pena recuperar l'edifici del Molí com a patrimoni històric de la nostra vila. I tots el posem en valor. I tothom estaria pràcticament d'acord, veig que no, però hi ha una gran majoria de persones de Molins de Rei que consideren que cal una nova biblioteca. Però no està consensuat que aquesta biblioteca hagi d'anar a l'edifici del Molí. A nosaltres no ens sembla una mala idea, però volem consensuar-la i volem fer-ho amb tots els agents socials i amb tota la població. Gràcies, Miguel Bautista. Bien, sí, es fantástico hacer una nueva biblioteca, por supuesto, pero ¿con qué dinero se hace esta nueva biblioteca? ¿Con los impuestos de los ciudadanos? ¿Con impuestos de los ciudadanos que tenemos todavía que soportar que en Molins de Rei hay 3.000 personas con una situación precaria? Nuestro punto de vista es que lo primero de todo tienen que ser las personas y luego, en todo caso, pensar en equipamientos y en bibliotecas y en arreglar calles y jardines. Gràcies. Pere García. Sí, que quedi clar i per esvair qualsevol dubte que nosaltres estem absolutament d'acord amb la construcció de la nova biblioteca i amb la rehabilitació de l'espai del Molí. Absolutament d'acord. El que no volem és improvisació. El que volem és que es planifiqui. I el que també volem és que hi hagi una participació que pugui definir què és el que s'hi vol en allà. Jo crec que a l'hora de parlar del Molí no sols hem de parlar com a edifici, sinó hem de saber planificar quina és la nova centralitat que hi volem en allà. L'espai comprès entre la plaça de la Llibertat i la plaça del Molí i establir-ne només l'habitatge que s'ha de fer, sinó quins són els equipaments com els que hem de promoure per dinamitzar la zona de la vila. És del tot imprescindible que existeixi un bon aparcament per poder, sabem tot sobradament que el del mercat és insuficient. Per tant, de tal manera que s'hi pugui accedir i s'hi pugui aparcar amb comoditat és una peça important. La planificació d'aquesta zona, tots sabem que és una que sempre hem reclamat que s'ha de fer una participació. No podem decidir nosaltres únic i exclusivament pels ciutadans. Gràcies. Recordeu que també teniu un minut com a màxim en les rèpliques. Anna Roca, sisplau. Nosaltres el que trobem amb aquest tema és que n'hi ha una important manca de transparència. No n'hi ha transparència amb els usos que se li volien donar a l'edifici. Ara diuen que volen portar la participació. Què es farà amb l'entorn i amb el tipus d'edificabilitat? Nosaltres defensarem que sigui una zona verda. El tema del finançament, diuen que ja han trobat el finançament i en altres moments diuen que no s'han demanat els crèdits encara. El capítol 6 d'ingressos parla d'un crèdit de 1.200.000, que és el mateix que és per finançar
capítol 9, perdó, el capítol 6 de despeses per a la construcció del molí. No sabem amb quin diner, si no està el préstec, com farà amb l'obra. No sabem quin horari tindrà la biblioteca, quanta gent s'haurà de contractar per fer realment una biblioteca accessible a tothom a qualsevol horari, quin fons tindrà aquesta biblioteca. Una biblioteca digna per a Molins de Rei requereix d'uns fons importantíssims. Bueno, aquestes coses estaria bé que les explicassin una mica. Gràcies. Té la paraula Xavi Paz. Bé, el nostre posicionament és molt clar. Volem actuar des de la coherència de defensar i aplicar el que vàrem dir el 2007, el que vàrem explicar el 2011 i el que tenim possibilitat de cometre actualment. Des d'una urgència, reconeixent, i estaran d'acord amb mi, que són moltes les generacions de joves que no han tingut els espais adients per tenir una biblioteca. Hi ha qui reclamava signatures el 2002 per tenir una biblioteca que després de 8 anys de govern no ha estat capaç de fer. Aquests que ara demanen participació, jo crec que no es pot confondre tot ni tots els debats. A mi m'agradaria que m'expliquessin quina participació va tenir el projecte de biblioteca que es va presentar el 2011, que consistia en un aparcament, en una biblioteca i en un auditori. Quina participació va tenir aquell projecte, que no tenia ni calendari, ni pressupost, ni projecte aprovat, ni jo com fer-la. A nosaltres ens sorgeix perquè és la voluntat de molts molinencs de tenir una biblioteca com la que es mereix i ens mereixem tots plegats. Gràcies. Roger Castillo. Sí, quan parlem de participació i projectes d'aquesta envergadura, cal que en primer lloc posem sobre la taula que aquest procés s'ha de fer bé. Només cal recordar doncs, el procés de la Federació Obrera, quina utilitat doncs, té aquest equipament a dia d'avui per Molins de Rei i pels seus vilatans i quina hauria de tenir segons el disseny de participació que es va fer inicialment. Per tant, quan parlem de posar usos simultàniament en un mateix edifici, ho fem perquè si tenim la planta 2 i 3 i la planta baixa i la primera planta, per entendre'ns, encara no sabem quin ús li donarem, pot ser que la biblioteca ens estigui donant un tipus d'usos que sigui doncs, potser compatible o potser totalment incompatible amb els usos que van a baix. Per això plantegem que aquest procés ha de ser complet sobre l'edifici i que tothom hi ha de dir la seva. Estem en un moment en què l'equip de govern ha fet una propaganda mediàtica espectacular relacionant la rehabilitació del molí, que té un cost de 1.600.000 euros, amb l'edifici o amb el projecte sencer de la biblioteca, que té un cost de fins a 4.500.000. Això ha desvirtuat una mica el debat perquè ha portat que la gent pensa que el molí és la biblioteca. Això encara no és així, això no està aprovat. Joan Ramon Casals. Bueno, a mi em faltarà temps, però una, el que estem fent i el que s'ha aprovat, el que hi ha diners i està dintre dels 12 milions d'euros que s'han fet en aquest mandat, en el mandat que s'han reduït 5 milions d'euros l'endeutament de l'Ajuntament, que els diners que dediquem a inversions no són els mateixos que dediquem a polítiques socials, que és el mandat que s'han fet més polítiques socials que mai, perquè hem pogut fer inversions, reduir el deute i polítiques socials, i a més reduir l'atur més que ningú de municipis de més de 20.000 habitants. Però dit això, el que estem fent és la rehabilitació del molí, que pel que veig a gran consens, per tant no sé on la queixa de la falta de gran consens, que nosaltres volem fer la biblioteca i estem convençuts i el que proposem és tirar-la endavant, però a més proposem participació per decidir la resta dels usos que hi haguin d'haver en aquest molí. Que si en aquesta participació algú vol aturar les obres de la biblioteca, i tots ho sabeu i hem debatut al ple, es pot, si es vol, no fer la biblioteca, però tots sabem i som així de conscients i per això també sortim sobre la taula que realment la gent el que vol i el gran equipament que falta per posar allà és la biblioteca. Dit això, a més ens sortien altres temes. Nosaltres proposem també a l'entorn del molí és treure el bloc de pisos de 10 plantes que hi ha en les plaques solars, convertir-ho en zona verda i a més l'actual Pau Vila, fer-hi un auditori i una sala de projecció. Continuem, Pere García. Sí, el que jo crec és que cal revisar. Li posem micròfon, Pere? Sí. Sisplau, micròfon pel Pere García. Sí. Potser, perdoneu, potser les... No l'has tocat d'aquí, eh? Sí, efectivament. No, jo no he tocat, eh? Recordeu, per explicar-ho també, són els micròfons que habitualment tenim al ple, eh? I en aquest cas els tenim tots sonoritzats des de la dreta i no pas han de... Els botons no els toqueu, sisplau. La maledicció dels micròfons, sí, eh? No estava fet especialment. Bé, el que estem dient és que cal revisar el pla d'equipaments i veure realment quina és la prioritat i quins són els serveis que haurien d'anar al molí. És el que estem dient. I no hem d'improvisar i actuar al caprici d'uns o els altres. Estem d'acord amb la biblioteca, i ho hem dit, i estem d'acord amb el molí, però planificant. Cal planificar i tornar-ho a fer, i cal una participació, perquè si el que volem fer és això, ara no cal que aturem cap obra, hi havia temps de fer aquesta planificació i aquesta participació. Per tant, el que no podem fer és fer-ho a l'inrevés, és a dir, com estem fent. No, Pere, l'estem rehabilitant, que és el que estem d'acord tots.
Xavi Paz. No, jo, tal com he explicat abans, des de la coherència, des de l'urgència, també vull llançar un missatge de tranquil·litat, és a dir, els socialistes des de la regió de finances ens vam capficar des del primer moment que havíem de posar ordre en les finances municipals. I això representava, evidentment, garantir la confiança al ciutadà i al proveïdor de l'Ajuntament. Hem reduït el termini de pagament als proveïdors a 35 dies i hem reduït el deute municipal. Vull dir amb això, tenim uns comptes sanejats que ens permeten amb tota tranquil·litat afrontar un nou període de mandat de 14 milions d'euros d'inversions en equipaments, en via pública, en els barris de muntanya. Convido a tothom a que entri a la pàgina web del nostre partit, en aquest sentit, que avui hem presentat la memòria econòmica del nostre programa electoral, on tots i cada una de les propostes, sigui via pública o sigui equipament, està pressupostada i diem d'on vindran els diners. Compatible amb tot el grau de polítiques socials que hem anat fent al llarg d'aquests 4 anys. Més de 2 milions d'euros els hem dedicat en polítiques socials. Hem creat noves partides socials i això és compatible amb les inversions estratègiques a nivell d'equipaments que també generen ocupació. Roger Castillo. Bé, si s'han fet polítiques socials ha estat perquè altres administracions han retallat en serveis bàsics per l'Ajuntament de Molins de Rei, altres administracions governades per Convergència i Unió, que aquí a la vila parla de doncs, titulars com aquest de la reducció de l'atur o que són els pressupostos més socials de la història. Per nosaltres això és demagògia pura i dura. Sobre la biblioteca, que és el tema d'aquest bloc, nosaltres només volíem fer un apunt més. Quan els usuaris, quan els tècnics, quan els treballadors que hi són donen la seva opinió, el projecte creix, el projecte es fa més bo, per tant, el projecte, els seus usos acaben sent més adequats a la realitat. Senzillament estem proposant això. Estem acabant aquest bloc, hi han tres paraules demanades. Anna Aroca. Sí, jo encara estic esperant la resposta sobre el tema del finançament. Sembla que ni està demanat, ni sabem quina entitat, ni si està concedit i pot ser dintre de 2 mesos tinguem les màquines aturades. Per altra banda, dir que sou el govern que més polítiques socials heu fet, doncs és una mica increïble quan tenim llistes d'espera als serveis socials d'un mes i mig i quan una dona que té problemes que és víctima de violència de gènere ha d'explicar a la funcionària, al mostrador de Caramaller, el seu problema davant de tothom. Em penso que potser una mica d'humilitat estaria bé per part del govern. Sílvia Guillén. Sí, tornant al debat del Molí i la biblioteca, a recordar que efectivament els dos grups que ostenten doncs, ara mateix el govern municipal efectivament ho portaven al seu programa electoral. Altres també portàvem la construcció de la nova biblioteca en una altra ubicació. Tenen dret a reivindicar aquesta biblioteca, però crec que no tenen suficient majoria com per decidir tots solets on s'ubica la biblioteca i quins usos se li dona a tota la centralitat de la plaça del Molí. Crec que se sentirien vostès fins i tot més còmodes amb un cert consens i crec que cap projecte de vila, cap infraestructura s'ha decidit sense un consens majoritari a la sala de plens o en participació ciutadana. I ara no ho tornarem a repetir. Estem pràcticament fora de temps. Joan Ramon Casals. Bé, en tot cas, nosaltres hem fet més polítiques socials que mai, i és veritat que queden coses a millorar, però el que s'han fet són més polítiques socials que mai. El que ens preocupa justament del finançament i per poder-les fer és justament la càrrega financera, perquè és veritat que hem patit retallades d'altres administracions i les hem cobert perquè ha sigut la prioritat d'aquest govern i ens ho ha demanat el Consell de Seguiment de la Crisi i ho hem fet consensuadament, però el que li ha patit més aquest govern i aquests 4 anys és justament el deute que hi havia de 23 milions d'euros i mig. Aquest justament ha sigut el lastre més preocupant per poder fer polítiques socials, però també ho hem fet front i per això hem reduït en 100 milions d'euros el deute de l'Ajuntament per poder fer més polítiques socials. Aquesta és la nostra prioritat. El finançament de rehabilitar el Molí i fer-hi la biblioteca està perfectament garantit perquè en aquest mandat hem fet 12 milions d'euros. La proposta que nosaltres portem en el nostre programa electoral ens permetrà fer, si volem, 14 milions d'euros més d'inversió, que és la mateixa inversió que es va fer en 8 anys. El que nosaltres proposem en 8 anys és el que es va fer en 4 anys en l'anterior legislatura. Per tant, és perfectament assumible i a més reduint el deute de l'Ajuntament en més de 4 milions d'euros. Perquè es pot fer perquè hem deixat bé i hem ordenat econòmicament l'Ajuntament. Gràcies. Tanquem aquí aquesta primera part d'aquest bloc, però seguim parlant d'equipaments, d'infraestructures en aquest cas. Anem a la segona part en què preguntem quines prioritats té cada partit en matèria d'infraestructures pels propers 4 anys. En aquesta campanya, aquests dies, també hem escoltat que alguns partits proposen la reforma de la carretera, bé, més d'un, també altres reformes de carrers de la vila. En fi, quines prioritats tenen en matèria d'infraestructures pels propers 4 anys? Seguim de menor a major, doncs, tenen un minut per fer una primera exposició. Miguel Bautista, per part del Partit Socialista del Treball Internacionalista. Bueno, cerrando el tema anterior, iniciando este, sigo diciendo lo mismo.
Hay unas prioridades sociales que el señor Paz o el señor Casals pues no me las acaban de aclarar. Se supone que tenemos dinero para todo y que se ha priorizado en lo social. Bien, pues quiero que se lo cuenten a los 1.600 parados que hay, que es un tanto por ciento mucho más elevado que al principio de vuestro mandato. No. Sí. No es veritat. Sí, sisplau, deixem acabar el senyor Bautista. Entonces, por otro lado, me gustaría saber que realmente, por ejemplo, como se ha hablado del barrio de las Guardiolas, que hablamos ayer mismamente, que ya era algo que estaba cubierto por el presupuesto, pero me interesaría saber si el asfaltado, el alcantarillado y todo también está ya dentro previsto en ese gasto de la urbanización. Un minut, gràcies, senyor Bautista. Hauríem de concretar per això en matèries d'infraestructures pels propers 4 anys. Anna Roca, per part de Molins Camina. A Molins Camina no entrarem al joc de convertir la democràcia en una subhasta d'ocurrències urbanístiques com està passant ara, com l'arribada del trambaix o la reforma de la carretera. Això és enganyar la ciutadania i desvirtuar la democràcia. La nostra aposta passa per dignificar els barris perifèrics amb petites actuacions que assegurin el bon estat dels carrers, dels parcs, de les zones verdes, de la neteja de tots els barris per igual. I durant tota la legislatura, no només a 2 mesos de les eleccions, que també ho estem veient ara. Sempre prioritzarem la reutilització d'infraestructures públiques existents i per això plantegem edificis com el Lluís de Requesens antic, quan estigui el nou fet, o a l'Ambulatori Vell, propostes com un centre de dia i residència pública de la gent gran o un centre educatiu polivalent. Gràcies. Dani Sánchez, per part del Partit Popular. Sí, per nosaltres les infraestructures és una qüestió que ocupa un lloc secundari en el rànquing de les nostres prioritats. En aquesta legislatura prioritzarem les persones. I nosaltres una actuació que sí que portem en el nostre programa és concloure en aquesta legislatura la remodelació de les avingudes València i Barcelona, perquè les volem fer més atractives i amables per potenciar el comerç local que defensem amb convicció. Alhora, proposem diferents actuacions en els barris partint del principi d'equitat en les inversions. Tenim pensada la rehabilitació de façanes en barris com Bonavista, l'Àngel o la Riera Bonet. Ens agradaria instal·lar ascensors per seguir millorant l'accessibilitat d'aquells edificis on les persones més grans tenen problemes d'accés. I també tenim un problema de contaminació acústica i per això ens agradaria instal·lar panells insonoritzadors a aquells barris que estan a prop de la carretera, com per exemple el Canal. I també nosaltres seguirem eliminant barreres arquitectòniques per millorar la mobilitat, tal com el nostre grup ha promogut en aquesta legislatura. Sílvia Guillem, per part d'Esquerra Republicana de Catalunya. Bé, nosaltres volem garantir drets, entre d'altres el dret a l'accés a la sanitat, a l'educació pública i de qualitat, però també a la cultura i a l'esport. I per tant avançarem en la garantia d'aquests drets, també amb la rehabilitació d'equipaments que estan en desús i amb la construcció de nous equipaments, alguns d'ells ja compromesos. En sanitat li donarem sortida al vell ambulatori, en educació vetllarem perquè la Generalitat compleixi el calendari establert per la construcció del nou institut i per aprofitar millors recursos i els espais farem el possible per ubicar-hi allà l'escola oficial d'idiomes i un espai per la pràctica de l'atletisme. En cultura treballarem per fer realitat aquesta nova biblioteca, decidint entre tots el model. En esport reformarem la pista antiga del poliesportiu per ampliar l'espai i racionalitzar els horaris d'entrenament. Acabarem la tercera fase de la zona esportiva Ricard-Ginebreda i pel que fa accessos a la nostra vila apostem per la dignificació de la carretera i per seguir la lluita per la inclusió a la zona 1 tarifària. I tots els equipaments que estiguin en desús hauran de ser consensuats en aquest pla d'equipaments. Pere García, per part d'Iniciativa per Molins de Rei, Moviment d'Esquerres. Sí, és evident que portem a terme tots els projectes d'equipament engegats amb aquest mandat gràcies a la planificació del govern anterior. La urbanització de les Guardioles, amb un creixement controlat d'habitatges i fent-los tots de lloguer amb tarifació social, és molt important. La zona esportiva del Ricard-Ginebreda, la construcció del nou institut, l'execució de les urbanitzacions dels barris de muntanya a un cost accessible pels seus residents. Però també volem fer amb aquesta legislatura diverses assignatures pendents de la vila com són la construcció a càrrec de la Generalitat i l'Estat del vial alternatiu al costat de l'autopista que uneixi el pont de 4 camins amb el pla sense haver de passar per les avingudes de València i Barcelona. Això ens permetrà de debò reformar aquests i adecentar aquestes dues avingudes,
tan reivindicades. La millora de la mobilitat a peu pel centre de la vila, executant una nova plaça de la Creu i un carrer de baix que realment serveixi per comprar i passejar sense cotxes. La reforma i dinamització de les avingudes de Barcelona, que ja he dit abans, i el prolongament del passeig del Terraplè fins a arribar al barri del Canal. Gràcies, Roger Castillo, per part de la candidatura d'Unitat Popular. Bé, el nostre programa polític no contempla mesures d'obra pública, però en tot cas, si se'n proposen i se n'acaben executant durant la legislatura, doncs tenim dos criteris sobre la taula que volem exposar avui. En primer lloc, doncs, que siguin obres públiques amb un control popular estricte al darrere, i en segon lloc, que siguin doncs, decidides de forma participativa i deliberativa, tant en barris com en pressupostos. Quan parlem d'infraestructures, nosaltres pensem en eines, en espais, en equipaments, que sí que defineixen el model de vila que volem. Hem parlat abans i ha sortit ja en el debat aquest pla d'equipaments, també el pla d'equipaments culturals que acaben aquest any i l'any següent. Nosaltres pensem que aquests elements són importants perquè defineixen realment allò que volem ser, s'han de redefinir, s'han de posar sobre la taula i s'han de debatre amb la participació de tothom. També és cert que intentarem fer-hi propostes en aquests debats, per exemple, un centre d'apoderament feminista que vagi lligat a propostes que ja formen part del debat polític d'aquests darrers anys, com la Sala Polivalent o el nou museu municipal, que nosaltres doncs, hi reiterem el nostre suport, o també la definició d'usos de l'antic CAP. Xavi Paz, per part del Partit dels Socialistes de Catalunya. Quan nosaltres parlem d'infraestructures parlem de dos aspectes, de la inversió en via pública que depèn de l'Ajuntament de Molins de Rei i del que depèn de la resta d'administracions municipals. Des d'un punt de vista de via pública, les nostres prioritats són la reforma al Parc de les Palmeres, on estudiarem la viabilitat d'un aparcament soterrat, la reforma del carrer Sant Isidre i del carrer i del passeig Pi i Margall, la reforma també del carrer Primer de Maig, que ens ha de permetre extendre el carril bicicleta al centre del municipi, i la reforma urgent del carrer Barraquer. Quan parlem de la resta d'administracions, parlem d'una actitud d'exigència i de demanda d'allò que és històric i no tenim actualment. Davant de Renfe, demanem que d'una vegada faci les obres d'accessibilitat per les obres de l'estació de Rodalies. Davant l'autoritat del transport, que per fi estiguem a la zona 1 del transport metropolità. Davant el foment, les obres de mobilitat que han de ser importants per resoldre els problemes de mobilitat com l'accés a l'autopista per la Gravera. I davant l'àrea metropolitana, la reforma d'una vegada del camí del riu que nosaltres hem fet accessible gràcies al projecte de la Riera Vallvidrera. Joan Ramon Casals, per part de Convergència i Unió. Bé, nosaltres, des del punt de vista de millores en infraestructura, sobretot el que volem és seguir fent més espais verds, com hem fet al pati del Palau, al pont de la Cadena, a la plaça del Molí. La nostra gran proposta és la reforma de la carretera perquè deixi de ser una barrera de Molins de Rei i sigui per les persones, i la volem desenvolupar i fer-la mitjançant un procés participatiu. Les petites millores a tots els barris és una de les nostres formes de fer i hem fet durant aquest mandat i seguirem amb aquesta línia, millorant tots els carrers. Farem més aparcaments, més espais de lleure per a gossos també a tots els barris. Garantirem l'acabament de la construcció de la IES Lluís Requesens, la nova biblioteca, la tercera fase del Ricard Ginebreda, acabar el Museu Municipal, l'Espai Juvenil i Cultural Mariona, acabar-lo i arreglar la façana del pati del Palau, fer una nova residència i llar d'avis per Molins de Rei, fins a arribar a 80 places, a l'antic CAP fer-hi un centre sociosanitari, a l'actual biblioteca Pau Vila fer-hi un auditori i una sala de projeccions, i a l'actual i a Lluís de Requesens convertir-lo en un centre d'educació continuada. Més, perdó. Seguirem, ara tenim, obrim el torn de rèpliques, d'intervencions, 10 minuts, tornem a repetir la mateixa fórmula, mà aixecada, per intentar aclarir totes aquestes qüestions, per exemple la reforma de la carretera que està sortint molt, si hem d'esperar l'arribada del trambaix, si no, com ho hem de fer. En aquest cas demana la paraula al Pere García, endavant. Aviam, per ordre, si parlem del trambaix, el que nosaltres hem dit i reclamem i ho seguirem fent és que a l'hora de fer d'endreçar l'Avinguda de València, allà de Barcelona, perdó, es planifiqui. No podem estar constantment improvisant. S'ha de planificar l'urbanisme de tal manera que el dia que sigui possible, d'aquí 2 anys, 3 anys, 6 anys, 10 anys, no ho sabem, pugui arribar al trambaix, no se li tanqui, no se li barri el pas. És el que sempre hem reclamat. Per tant, estem d'acord en fer-ho, som els primers que ho promovem, però endreçat i planificat. I posats a parlar de coses, una de les grans oblits d'aquest actual govern, fa un any es va aprovar una moció, farà un any al juny, es va aprovar una moció sobre reclamàvem que es fessin horts urbans, fa un any, i a hores d'ara no tenim ni partida pressupostària ni res signat, per exemple. Bé, llavors, 5 segons. Ja estem. Ja està. Sílvia Guillén.
Bé, pel que fa a la carretera, nosaltres hi apostem per ella bàsicament perquè és un eix principal per on s'entra la nostra vila i nosaltres parlem sempre de dignificació, dignificar perquè és una assignatura pendent que té la nostra vila amb tots els veïns i amb tota la vila en general, per revitalitzar el comerç també de la zona i per fer doncs, que aquells habitatges que estiguin buits es puguin rehabilitar i posar al mercat a preus assequibles o en forma de lloguer social. De tota manera, jo crec que la millor manera de saber quines són les prioritats en inversió és obrir els pressupostos, fer-los participatius, especialment en el capítol d'inversions, i ens n'adonarem que potser les nostres prioritats no són potser les prioritats de tothom. Així sabrem exactament què és el que la gent necessita a la nostra vila. Miguel Bautista. Sí, yo sigo preguntando un poco lo mismo, ¿no? El tener estas inversiones para estructuras, sí, quiero que me contestéis, si esto supone tener menos dinero de los impuestos del ciudadano para poder ayudar a las personas necesitadas. Bueno, es que no me habéis contestado todavía. Por eso no tengo la palabra, pero no pateixis que et contestaré. Había demanat la paraula abans, en Aroca. Sí, si algú el diumenge, quan vagi a votar, pensa que dintre de dos anys tindrà el tramvai a la porta de casa seva o la carretera nova, ho porta clar perquè això és impossible. Primer perquè el tramvai, perquè passi per Molins, hem de ser zona 1 i això sembla que a curt termini no sigui molt possible. La reforma de la carretera, ara que si dependeix del tramvai, que si no, estem al mateix. La reforma de la carretera també depèn d'un vial alternatiu que ha de fer Foment, que jo no he vist cap màquina tampoc fent el vial. En sèrio, estem enganyant a la ciutadania amb aquestes propostes que ni en 10 ni en 12 anys estaran fetes. Xavi Paz. Per apel·lació directa, perquè se'ns ha preguntat, no? En aquest sentit, home, és que respecte a les polítiques socials el debat el vam fer dimecres passat. Que vostè no va poder venir i no va poder assistir al debat, però en qualsevol cas, respecte a totes les polítiques que varen fer de socials i que plantegem continuar fent i continuar enfortint, com la creació de beques esportives, com la creació de beques educatives, com el reforç a nivell de tot el que l'Ajuntament ha hagut de posar per suplir les retallades de la Generalitat de Catalunya comandada per Convergència i Unió, en aquest sentit ho hem fet. Ho vam explicar i li continuem explicant. En aquest sentit, el nostre memòria econòmica garantitza la continuïtat d'aquestes polítiques socials conjuntament amb totes les inversions que nosaltres hem previst. El meu dubte que a mi em sorgeix i que entenc que ho deu tenir molta part de la ciutadania és vostè està en contra de qualsevol inversió que continua generant ocupació, si aquell és viable des d'un punt de vista econòmic, vostè només vol una societat subvencionada o creu que hem de trobar l'equilibri entre aquesta generació d'ocupació i d'inversions i les polítiques d'enfortiment de la cohesió social? Doncs per apel·lacions, Miguel Bautista. Sí, evidentemente que quiero que esto sea sostenible y que sea equilibrado, pero estamos en una situación realmente alarmante de crisis y entiendo que lo primero y lo fundamental es ayudar a las personas, a los parados, a los desempleados, a toda la gente que tiene realmente necesidades físicas, económicas, no puede ni comer y necesitamos estas ayudas para eso fundamentalmente. Entonces, las ayudas en algunas invertir en algunas estructuras, sacando, se quiera que no, el dinero de les ajudes socials me parece intolerable. Això en cap cas ho hem fet. Intentem, en cap cas ho hem fet, això. Intentem, sisplau, concretar amb el tema d'infraestructures, aclarir aquesta qüestió. Pere García, havies demanat la paraula. Sí, hola, i per al·lusions sobre el tren baix. El tren baix arribarà aquí. Sempre hem dit no hem dit mai que sigui un projecte a molt curt termini, però creiem que és indispensable que arribi. Primer perquè està aprovat al Ministeri de Foment a Madrid, primer, però al marge d'això, vostè suposo que sap que amb els pobles del voltant, que és Sant Feliu, Molins de Rei, Sant Vicenç i Pallejà, es mouen de l'ordre de les 108.000 persones. Creiem que és un mitjà de transport ecològic, accessible i que a més ens permetrà interconnectar tots aquests pobles i a més dinamitzar el comerç, perquè el que no volem és que aquí a Molins de Rei hi hagi només una zona de comerç. Entenem que és tot el poble i això ens permetrà endreçar les dues avingudes i a més potenciar el comerç de la zona del barri del Canal, per exemple, o de tota l'avinguda de València i Barcelona. Roger Castillo.
Bé, nosaltres quan parlem d'infraestructures, ho deia abans, no parlem d'obra pública, parlem d'altres conceptes, també ens agrada parlar d'infraestructures socials per plantar cara a la crisi, però ja ho vam fer en el debat de la setmana passada. També parlem d'infraestructures en mobilitat, en residus, en gestió de l'aigua, en energia, en tots aquests àmbits necessitem infraestructures col·lectives, sostenibles, responsables, que no amaguin el conflicte social que generen i que per tant tots els vilatans en siguin partíceps. Nosaltres plantegem que hi hagi un pla d'actuació municipal, que el nou govern l'assumeixi, aquest govern no l'ha volgut fer, i que hi participin totes les forces polítiques i també la població, per tal de definir la manera de fer, la manera de com encarem aquesta possible obra pública, a on és necessària i per quins motius. Nosaltres no entenem que sigui necessària qualsevol obra pública, que l'únic que fa és doncs, caure en època de campanya electoral, a vista de 3-4 anys o ni això, perquè al final hi ha propostes que arrosseguem des de fa 2 o 3 o 4 campanyes electorals enrere, i si en canvi quan concretem Illa de Vianants, això nosaltres ja estem a favor, la sortida per l'estació pel Sant Antoni Maria Claret o per millorar l'accessibilitat als aiguamolls. Joan Ramon Casals. Bé, s'han fet moltes preguntes. La primera, al principi de la legislatura l'atur era unes 1.700 persones, el punt màxim va ser l'any 2012 amb 1.880 i en aquest moment ja amb 1.550. Som el municipi de la nostra mida que té la taxa d'atur més baixa del Baix Llobregat i la que ha reduït més l'atur de tot Catalunya. A nivell de polítiques socials, n'hem fet més que mai, s'han de fer més, per això proposem totes les nostres propostes de polítiques socials, com que es va perdre el debat no ho sap, implica que en els propers pressupostos hi haurà 350.000 euros més cada any en polítiques socials per ajudar els jubilats que tenen pensions baixes, per ajudar les famílies que tenen seus fills a càrrecs, i això es pot fer. La clau és que hi hagi gent al capdavant de l'Ajuntament que sàpiga gestionar bé l'Ajuntament, que pugui fer inversions que es poden fer com hem fet, aleshores puguin fer polítiques socials i es pugui reduir l'atur. Això ja hem demostrat que es pot fer. Nosaltres proposem reformes que facin que Molins de Rei segueixi avançant com han fet els altres pobles. El que no podem fer és portar 20 anys esperant que vingui el tram baix i siguem l'únic poble del Baix Llobregat que no ha reformat la seva carretera, que és la nostra principal proposta, perquè no podem esperar perquè els altres ja ho han fet i nosaltres volem seguir avançant com hem fet aquests 4 anys. Xavi Paz. Bé, jo voldria insistir en el nostre model de dignificació de l'espai públic que hem començat a treballar en aquest període, en aquests 4 anys, i que volem continuar persistint. Jo crec que ningú qüestionaria que, evidentment, un envelliment, una reforma amb alternativa a la mobilitat i a l'estacionament, com ha estat el del Pati de Palau, ha estat per les persones, no ha estat per les constructores. Tots hem pogut gaudir d'un Sant Jordi excepcional aquest any en l'entorn del Pati de Palau, on cada setmana hi podem fer activitats, i això és una recuperació del nostre espai que té moltes bondats. Genera ocupació, ens dignifica el centre comercial, ens augmenta l'atractivitat, per tant tot això el que fa és generar riquesa i tenir un efecte multiplicador de la riquesa en aquest sentit. El nostre entendre és el model que plantegem per estendre en carrers com el Passeig Pi i Margall i el Pati de Palau per tal de connectar el nostre centre comercial i estendre-ho en altres barris. I crec que ens hi trobarem tots plegats si el que pensem és la dignificació de la carretera. Si amb això estem d'acord, però també estem tots d'acord que calen inversions per modificar la mobilitat de la carretera i poder ser més agosarats en el que seria la reforma pròpia de la carretera. Anna Roca. Sí, jo pel que deia el Pere, jo també vull que vingui el tram baix, però el que no vull és enganyar a ningú i dir-li que el tram baix vindrà d'aquí a 10 anys, no, heu dit? No estem posant. No, o sigui, és que jo puc dir, no, jo vull que vingui el metro també. No he dit mai que sigui curt termini. No, jo vull que vingui el metro. Dintre de 25 anys potser puguem portar el metro a Molins. No, escolta, ja està bé d'ocurrències urbanístiques d'última hora. Doncs Pere, tenies la paraula. Sí, sí. Jo el que vull dir en tot cas és que el que venim reclamant amb el marge, i deixem ara en aquests moments perquè aquesta és la lectura fàcil del tram baix, el que venim reclamant és que quan ens posem d'acord per endreçar l'Avinguda de València i l'Avinguda de Barcelona siguin fetes en consens i en planificació. El que no volem és que se facin edificis, que és el que està esperant segurament alguna persona, és a dir, que es facin de tal manera que puguin acabar doncs, barrar el pas a aquesta futura arribada, que estic d'acord i que seguirem treballant perquè així sigui, però que en cap moment he dit mai que sigui a curt termini. Últimes paraules perquè estem tancant ja el bloc. Joan Ramon Casals. No, jo només volia fer referència al fet de que quan s'ha parlat del tema de les retallades de la Generalitat, és veritat que la fa la meva força política, però algú també hauria de recordar que qui va començar a retallar amb educació en l'ensenyança obligatòria va ser el senyor Zapatero, igual que va fer amb la llei de dependència, i això és veritat que ha acabat generant que l'Ajuntament tingui que posar els seus diners. Tothom té la seva responsabilitat. El que sí que hem sigut capaços de fer durant aquest mandat és que l'Ajuntament ha assumit la seva, i això ho hem fet conjuntament, Xavi. En tot cas, segur que podem seguir en aquesta línia. Dit això, el que s'ha de fer pla de mandat el farem i el farem participativament, l'hem de fer, però les eleccions, els partits polítics també hem de marcar quines són les línies que volem dirigir-nos a la gent, i la gent vota i també tria. Per tant, el que estem fent aquests dies, aquest debat, també ens ajuda a tots a saber quin ha de ser el Molins de Rei del futur.
Nosaltres també hem decidit que ho farem de forma participativa, però al final sembla que un procés electoral no serveixi per participar i que la gent pugui opinar. I només faltaria que els que aspirem, i només faltaria que l'alcalde no pugui dir el que pensa de Molins de Rei de ser en un futur, només faltaria. Per això proposem aquestes propostes i escoltem a la gent, que a més ens dediquem molt a escoltar a la gent nosaltres, justament. Últimes tres paraules demanades, Miguel Bautista, sisplau. Sí, jo quería decir, simplemente por alusiones, que el debate anterior sí que nos presentamos, de hecho todavía está pendiente de resolución en la Junta Electoral Central, perdón, Provincial. Bueno, ya veremos cuál es el resultado, pero nosotros nos presentamos, enviamos a un miembro del partido de otra localidad y no se le dejó intervenir. No, simplemente para hacer constar esto. Y aprovecho para decir una cosa que, a Dani, que me ha sorprendido que, aunque nos separan mucho nuestros posicionamientos, es curioso que ahora para el PP lo más importante sean las personas. Es que siempre lo ha sido. Es que no... Per al·lusions, puc? Un segon, perquè també hem tingut al·lusions. Simplement explicar que el debat de la setmana passada es va convidar també els caps de llista. Vam deixar una opció preferentment als caps de llista o altres membres de la candidatura, entenent la candidatura de Molins de Rei i no pas una candidatura com era la de Salt, que va venir el senyor i era de Salt. En tot cas, Miguel, la Junta... Jo no vull cap tipus de polèmica perquè aquí penso que el debat és constructiu, simplement dir que vosaltres ens vau denunciar a la Junta Electoral, nosaltres hem presentat al·legacions i ells decidiran. Moltes gràcies. Anem amb altres paraules demanades. Per al·lusions, Dani Sánchez, Sílvia Guillén i Xavi Paz, i tanquem aquest bloc, sisplau. És que per al Partit Popular sempre el primer han sigut les persones. Jo no sé en dónde, i tu que tens més anys que jo, seguro que lo percibiràs així. A ver, lo que ocurre es que estamos en una situación económica pues muy particular, muy sensible, y entendemos que la gente, si lo pasa mal, creo que es una desfachatez invertir demasiado en tocho, invertir demasiado en infraestructuras y dejar de atender unos servicios básicos. Y esto está en el programa electoral del Partido Popular a nivel nacional, a nivel autonómico, las autonomías donde se presentan, y aquí en Molins de Rei también. Gracias. Sílvia Guillén. No, jo no volia entrar en el tema de les retallades, ni si Rajoy o Zapatero, qui va ser abans. Només recordar que el senyor Casals és secretari de Política Municipal de Convergència i Unió. Vull dir que alguna responsabilitat també tindrà en tot aquest tema. Segurament més que altres que estan aquí a aquesta taula. Sí, que les diputacions ens ajudin més que mai, per exemple. Sí, sí, sí. Per exemple. No, dic perquè se'n recordi que de vegades és convenient saber qui és qui i on està situat. És una política social, que és el que hem fet. I en quina lliga juga, segons a on i segons a on està. Això també és convenient recordar-ho. I recordar també que per nosaltres la vila ha de ser per les persones, que el desenvolupament urbanístic també és important, perquè és espai per les persones. Nosaltres apostem per la peatonalització del centre vila, ho hem dit moltes vegades, i el fet d'invertir en infraestructures per nosaltres no ho veiem negatiu, és a dir, s'ha d'equilibrar, ho hem dit moltes vegades, una cosa és la despesa social, una altra cosa és la inversió, i totes dues coses han de ser equilibrades perquè tot és pel benestar i la qualitat de vida dels molinencs i molinenques. L'important és que sigui consensuat i participatiu. Un minut, Xavi Pati, tanquem el... I només per al·lusions també, les competències en educació i en sanitat les té el govern de la Generalitat de Catalunya, jo crec que respecte al govern Zapatero, el que sigui, ja en tindrem temps de parlar. Respecte al finançament autonòmic, ja en tindrem temps de parlar, serà el setembre o el desembre, però crec que no és àmbit d'aquest debat i per tant les propostes són cap al que volem per Molins de Rei en els propers mandats i això és el que estem parlant. Però vostè ha dit una cosa que té conseqüència amb una altra, l'Estat pren decisions que acaben afectant malauradament la gent de Molins de Rei, i si no en són conscients, on són conscients, per això ho demanem la independència. Tanquem aquí aquest primer bloc de... Sisplau. Tanquem aquest primer bloc, portem tres quarts d'hora de debat i encetem aquest segon bloc, intentant també mantenir el to constructiu amb els matisos i les diferències, lògicament, en què ens plantegem parlar de serveis i participació ciutadana. Comencem amb el tema dels serveis. Preguntem què faríeu per millorar els serveis municipals. Han de ser propis o externalitzats? Tenen un minut també per exposar las seves posiciones. Miguel Bautista, pel PST. Sí, bien, todos los servicios, nuestra idea es municipalizarlos todos. Todos porque entendemos que es una de, normalmente en situaciones de crisis, ha sido una solución tradicional municipalizar todos los servicios,
porque además creemos que no tiene ninguna ventaja el tenerlos externos y que no salen más baratos, de ninguna de las maneras. Entonces, una medida básica es municipalizarlo absolutamente todo, y así poder dar trabajo a mucha gente de la vila. Ana Roca, per part de Molins Camina. Sí, nosaltres tenim el compromís d'evitar l'Ajuntament, reordenar les àrees menys eficients, iniciar els estudis pertinents per remunicipalitzar els serveis privatitzats que es puguin remunicipalitzar, per tal d'universalitzar el seu accés i assegurar la màxima eficiència econòmica. L'externalització precaritza les condicions laborals dels treballadors, impedeix la gestió democràtica dels serveis públics. No està clar que sigui menys costós, segons un informe del Tribunal de Comptes del 2011, i si abaratir a costa de precaritzar les condicions laborals dels treballadors, mai ho defensarem. Els contractes en vigor hem de vigilar el seu compliment, prou de fer ulls grossos a empreses que no estan complint els contractes per a pur amiguisme. Ficarem clàusules socials als contractes que sí que estiguin externalitzats o s'hagin d'externalitzar. Ens hem d'assegurar que tota l'ocupació vinculada a l'Ajuntament sigui digna. Gràcies. Dani Sánchez, per part del Partit Popular. Sí. Penso que el debat no està en si els serveis són públics o la seva gestió està externalitzada, sinó en si són o no eficients. El que busquem és el compliment del binomi cost i eficiència. Si un servei està ben gestionat i ofereix una bona cobertura a un preu assequible, la seva titularitat per nosaltres és secundària. S'ha de dir que la gestió externalitzada hi ha vegades que opera a diferents municipis. Per tant, gràcies a les economies d'escala, té menors costos que ens trasllada en un inferior preu final del bé o servei. Posaré un exemple. El Molins Bus mateix, que tenim una empresa de Soler i Sauret, si fos municipal, tindrien que comprar autobusos, tindrien que pagar sous, tindrien que pagar les baixes, els substituts, les reparacions, el manteniment. I a més, tot això seria dins d'un component funcionarial i dins d'una oficina que teòricament portaria tot això. No? I sí que podria estar d'acord en el tema de vigilar quines empreses s'otorguen aquests serveis. És a dir, totes aquestes empreses que no tinguin uns valors pues, mínims amb el que és cuidar els llocs de treball, minut, el medi ambient, doncs penso que sí que s'hauria de tenir en compte. Gràcies. Sílvia Guillem, per part d'Esquerra Republicana a Catalunya. Doncs bé, per saber si és millor una opció que una altra, doncs el primer que hem de fer precisament és avaluar, estudiar quin cost tindria el rescat d'aquestes concessions i veure la viabilitat de la municipalització dels diferents serveis. Nosaltres ens comprometem a fer-ho i a més a fixar un termini concret per avaluar-ho. En alguns casos, i tampoc volem enganyar ningú, ara per ara serà absolutament inviable o força complicat perquè hi ha concessions que ja estan atorgades a entitats privades i per molts anys. Per tant, caldrà veure doncs, quin cost té, si és assumible per l'Ajuntament i si es pot amortitzar o no. I en d'altres casos, doncs, bé, podríem dir que els podríem aprofitar, com el cas de Molins d'Energia, que ara el tenim sobre la taula. Per nosaltres, la municipalització i el model de gestió, tant de l'energia com de l'aigua, com la neteja viària, la recollida de residus, tot plegat, és un d'aquells temes cabdals que considerem que doncs, afecten i tenen una enorme incidència en la vida dels vilatans i és una d'aquelles coses que nosaltres posaríem com a consulta popular. Gràcies. Pere García, per part d'Iniciativa per Molins de Rei, Moviment d'Esquerres. Sí, nosaltres ja hem dit sempre, hem sigut defensors de municipalitzar els serveis com a mesura d'estalvi i de creació de llocs de treball, els que siguin possibles, evidentment, estem d'acord amb que primer s'hi hauria de fer un pla de viabilitat, veure els que són rescatables amb facilitat, degut als terminis que tenen, però entenem que és una bona opció. Tenim, per exemple, és evident que cal millorar i molt alguns serveis municipals, per exemple, la neteja viària. Els nostres carrers no aguanten cap comparació amb les dels voltants. Creiem que amb aquesta municipalització es podria aconseguir, sempre basant-se en els criteris d'eficàcia i eficiència. Entenem que és una, i ho he dit abans, manera relativament doncs, efectiva de poder crear llocs de treball. Hem ofert a totes les forces polítiques la realització d'un pacte energètic sostenible de manera que la primera mesura que faci el nou govern sigui renovar l'enllumenat públic, que és en aquests moments molt eficient energèticament i amb un consum altíssim. Gràcies. Roger Castillo, per part de la CUP. Bé, nosaltres tenim clar que els interessos privats no tenen cabuda als serveis públics.
Més volem revertir la dinàmica o el discurs clàssic que diu doncs, que l'empresa privada gestiona millor, que és més eficient, perquè pensem que és una justificació molt pobra davant la realitat. La realitat ens diu que els serveis externalitzats de l'Ajuntament de Molins de Rei no funcionen millor que els serveis de gestió directa. I a més, la realitat ens diu que l'Ajuntament de Molins de Rei, en aquest 2015, en termes pressupostaris, té previst 6 milions d'euros en serveis externalitzats. La majoria d'aquests diners, evidentment, van a pagar el cost del servei. Però hi ha una part que és significativa, molt important, pensem, que va destinada a benefici industrial. Què vol dir això? Que no va destinada a pagar ni material ni sou dels treballadors, sinó al benefici de l'empresa concessionària. Aquesta xifra aquest any ascendeix a 1 milió d'euros. Atenent aquesta situació, nosaltres plantegem crear la regidoria de municipalisme que inicia sense costos associats i que estigui al damunt de tot això, que inicia una auditoria de serveis externalitzats i que també promogui la municipalització de serveis. Xavi Paz, per part del Partit dels Socialistes de Catalunya. Per nosaltres la prioritat és la qualitat del servei, que s'ha d'aconseguir des del rigor, des de l'eficàcia, des de la transparència en la contractació i des de el rigor que hem demostrat. Una de les primeres decisions que vaig prendre com a alcalde va ser la constituir l'oficina de la contractació, que en aquests darrers 4 anys s'ha fet 114 contractes. Alguns de nous, inverosímil, com el de la telefonia mòbil o el d'assegurances, que ens ha permès mantenir la qualitat i estalviar diners. I d'altres que s'han renovat, com el de l'enllumenat públic, que ens ha permès guanyar qualitat en el servei. Nosaltres plantegem aprofundir aquesta línia de treball des del rigor que hem demostrat amb la gestió dels comptes municipals. Un rigor que hem demostrat des del primer dia liderant la regidoria de finances que hem fet els socialistes en aquests 4 anys. Rigor que ens ha permès pagar els proveïdors de l'Ajuntament en 35 dies quan abans es pagaven 145 dies. Rigor que ens ha permès estalviar i rebaixar el deute en 3 milions. Respecte a la municipalització, estem oberts a qualsevol debat, sempre i quan no posi en risc la qualitat del servei i no posi en risc, de nou, els comptes municipals. Joan Ramon Casals, per part de Convergència i Unió. Bé, nosaltres, sobretot, el que volem és millorar els serveis i tenir-ne més, per exemple, millorar el Molinbus, també baixar-ne els preus per als jubilats, millorar les tarifes de les escoles bressols, fer patis oberts a totes les escoles que es pot fer sense cost, tenir més pisos socials, tenir una residència d'avis, acabar l'espai Mariona, compartim que s'ha de millorar en l'àmbit de la neteja. Com fer-ho, com gestionar-ho en funció de qui doni més qualitat i millor preu. I nosaltres comprem la proposta de la CUP si cal fer una auditoria absolutament de quins són els serveis públics i com s'han de fer. No tenim cap mena de problema perquè nosaltres ja ho estem aplicant. Nosaltres, el govern actual, per exemple, ha sigut l'únic que ha passat una empresa mixta, l'única que tenia l'Ajuntament de Molins de Rei, a que sigui propietat majoritària de l'Ajuntament de la Vila, perquè creiem que és el que és millor i la gestionarem directament a nosaltres o a través d'una concessió. Per tant, recuperem molt millor el control. Federació Obrera, qui porta realment el lideratge de la Federació Obrera, són les pròpies entitats. Nosaltres creiem que també hem d'avançar, nosaltres prestem en aquests moments molts serveis també amb entitats, però no és en l'àmbit privat. Hem d'acabar. Tenim ara per tant 10 minuts per debatre, per rèpliques, en sortim molts temes aquí, per tant, qui vulgui començar, sobretot la neteja, que és un tema també que tocant-nos de prova a la ràdio ens truquen molta gent, o vària gent, vaja, durant el curs preocupada per la neteja dels barris, el tema Molins Energia, que també és un tema important que tenim aquí a la vila. En fi, Roger Castillo, comença, vinga. Bé, de neteja preferim parlar de la neteja d'equipaments i dels sous i les condicions laborals que tenen les treballadores de l'Ajuntament de Molins de Rei, que no són equiparables a la resta de treballadors del municipi. Nosaltres pensem que quan municipalitzem serveis també estem garantint que les condicions dels treballadors siguin dignes i equiparables pel conjunt dels treballadors de l'Ajuntament, i això és un tema que posem en una balança i que la decanta clarament. Pensem també doncs, que més enllà d'aquest cas concret en tenim d'altres. En el cas de l'aigua, amb Aqualia, per exemple, s'endú 100.000 euros de beneficis anuals per l'empresa directament i no fa millores en el servei des de fa bastants anys. Això és una cosa doncs, que tenim estudiada i demostrada aquí a l'Ajuntament de Molins de Rei. En el cas de jardineria, quan preguntem i quan fiscalitzem el servei de com funciona l'Ajuntament de Molins de Rei, és la pròpia empresa de jardineria la que ens passa el control de la seva actuació i a més analitzem i veiem doncs, que hi ha dos treballadors menys durant els darrers mesos i ningú se n'ha preocupat. Quan parlem de serveis municipals, parlem de fiscalització. Si els fem de gestió externa però no els fiscalitzem, no estem fent cap servei de boc per la vila. Dani Sánchez. Sí, aquí s'ha comentat el tema de si la titularitat és pública, es podrà lluitar contra la precarietat laboral. Miri, no és cert, és a dir, hi ha molts treballadors públics a l'administració que avui en dia estan cobrant menys de 1.000 euros al mes, molts. Llavors, també s'ha dit que l'Ajuntament té més eines per a crear ocupació, sí, però a un cost molt més alt. Perquè, i a més, si es necessiten X persones que realitzen una tasca, estaran igualment ocupades independentment de quin sigui la seva titularitat, o sigui que l'ocupació seria la mateixa, estiguin a l'empresa pública o la privada. Sílvia Guillén.
Bé, és evident que la municipalització, com tot, té els seus pros i els seus contres, per això el millor és avaluar cada servei un per un, cas per cas, perquè cada cas és absolutament diferent. Avantatges que nosaltres els hi veiem, doncs, també des d'un punt de vista social, en el cas, per exemple, de l'aigua o de molins d'energia, el fet de municipalitzar-ho et permet no només doncs, invertir en el propi manteniment del servei, sinó que fins i tot et podria permetre doncs, no tallar-li la llum o en aquest cas l'aigua, en el cas d'Aqualia, no? Dependria del propi ajuntament i evidentment no ho permetríem. I en el cas, per exemple, de l'aigua també, doncs, es podria fer, per què no, la tarifació social, aquelles famílies doncs, que ho necessiten, doncs, poder bonificar-les i aquelles famílies doncs, que malbaraten l'aigua doncs, poder en certa manera doncs, quedar-los l'atenció. Joan Ramon Casals. Bé, jo veig que hi ha un cert consens, el que segur que hem de fer és trobar al final la millor solució. La municipalització perquè sí no és la millor solució, la clau és específicament estudiar cada servei i nosaltres hem demostrat que estem disposats a fer-ho. Nosaltres en volem també aprofundir en l'àmbit de la gestió dels serveis. Cada cop més, si podem, treballar amb el tercer sector de la pròpia vila, com fem, per exemple, la deixalleria, gestiona una entitat una del tercer sector, Solidança, funciona molt bé i ens permet fer polítiques d'integració de persones amb dificultats. El mateix, per exemple, en l'àmbit cultural. Nosaltres el que apostem, per exemple, és que a més de fer inversions en auditoris molt grans i en depèn de quins temes, és justament, com hem fet durant molts anys, és invertir amb la PENI, invertir amb el Foment, incrementar, i és el que hem de fer, convenis doncs perquè es puguin fer encara més activitats culturals en aquest tipus d'equipaments. Per tant, la clau està sempre en trobar que els recursos donguin el màxim de resultats i alhora l'Ajuntament tingui la capacitat amb aquests resultats de fer el màxim de polítiques socials en favor de la gent de Molins de Rei. Gràcies. Pere García. Sí, estem també d'acord. Tenim un servei, per exemple, de jardineria que és molt deficient. Hi ha barris amb el que és pràcticament inexistent. Per tant, incidim també una mica en el tema de la municipalització. Per què? Com a mesura de control. Què vol dir? Doncs que nosaltres volem o proposarem que les noves contractacions incorporin un servei d'inspecció i una auditoria externa cada dos anys. Per què? Doncs per seguir precisament aquest control de qualitat. No podem deixar de cap de les maneres això en mans d'empreses que no fan aquest control i que ofereixen un servei deficitari. Per tant, i no només deficitari, i tampoc podem estar agafant i donant-li els diners a empreses externes. És una manera d'estalviar diners i poder emplear aquests diners en fer més plans de treball. Xavi Paz. Jo els hi assumeixo que evidentment en determinats serveis tenim marge de millora, és que només faltaria, aquesta era la nostra tesi el 2011, per això ens vam proposar un programa del canvi a millor i per això els hi recordo, hem fet 114 contractacions en aquests 4 anys, 114, no són ni de molt menys poques. Que hem de continuar avançant en aquesta línia, és la tesi que els hi acabo d'explicar, aprofundir la línia que vàrem iniciar en el 2011, però potser algú ens hauria d'explicar com és que mai s'havia fet un contracte per tenir totes les assegurances de l'Ajuntament conjuntes i gastant menys diners amb la mateixa qualitat de serveis. Potser algú ens hauria d'explicar per què mai s'havia fet un contracte per adquirir la telefonia mòbil de l'Ajuntament. No s'havia fet mai. Aleshores, escoltin, amb la jardineria som els primers preocupats. Ja està en fase d'adjudicació. De fet, ja els dic que l'actual contractant ja que ha quedat fora de l'actual taula de contractació perquè s'ha fet una taula pública que vostès han pogut assistir. En la neteja viària és la clau de volta que necessitarem en el proper mandat. Estem encaixant les peces per treure i iniciar el concurs de la neteja el més aviat possible, que serà abans que acabi l'any. Un minut, Xavi. Gràcies. Roger Castillo. Sí, ara que parlàvem de jardineria, ara s'està fent la licitació. Nosaltres vam assistir a aquesta mesa de contractació pública, van quedar exclosa 3 de les 4 empreses que es presentaven, però ha estat estrany perquè des del 2009 que aquest contracte doncs, estava en servei de pròrroga forçosa. Hi ha hagut un desgavell en aquest concret d'aquest servei concret doncs, que ha estat força important i que com a equip de govern doncs, penso que sí que hi hauria hagut una mesura de control o fiscalització. Si hagués existit, probablement l'hauríeu exercit molt abans, però no ha existit i això ho ha demostrat la pròpia empresa quan ha passat els seus propis contractes amb els treballadors, etc. Estem contents avui que parlem de serveis municipals, que parlem de municipalització de serveis. Nosaltres portem 8 anys batallant això a l'Ajuntament, durant 8 anys hem presentat propostes en pressupostos, hem presentat mocions, ningú ens les ha votat mai a favor, ni tan sols Iniciativa que ara ho defensa i que havia estat doncs, el partit que liderava governs que havien externalitzat serveis aquí a la vila, i per tant estem contents que puguem avançar a partir d'aquí. Auditoria, si anem tots, fem-la d'entrada, fem-la ben aviat i a partir d'aquí valorem. Hi haurà serveis que serà impossible recuperar-los in situ a curt termini, però altres sí que ho podem fer i ho podem fer ara. Anna Roca.
Sí, bueno, una mica el que deia també el Roger, tothom diu, parla malament de la jardineria, però ha estat en precari des del 2009 i precisament ara, quan tothom parla de sobte de municipalització de serveis, els renoves. Això és segrestar la possibilitat de remunicipalitzar aquest servei. També has comentat el tema de la neteja, ha sortit aquí com la neteja també podria ser un estudiar per remunicipalitzar-la, doncs ja estàs pensant en treure el concurs d'aquí a breu. Bueno, això segresta les propostes d'altres partits a pocs mesos de les eleccions o a pocs dies. Joan Ramon Casals. Bé, bueno, en tot cas sí que hem tingut problemes, en depèn de quin tipus de contractes, però és veritat que aquests contractes tenen una antiguitat de 20 anys i per tant nosaltres el que estem treballant és que hi hagin, i amb els jardineries s'està fent, i amb el de neteja i recollida d'escombraries també, és que hi hagin millors contractes perquè l'Ajuntament realment pugui tenir més control sobre això. Dit aquest tema, el de neteja i viària i el d'escombraries no s'ha tret, però és que nosaltres el que proposem és justament una millora, perquè el que calen és nova maquinària, perquè és antiga de fa 20 anys, a contenidors més grans i camions que facin menys soroll, perquè això és el que vol la gent. Després, si voleu, ja parlarem de si ha de ser municipalitzat o no, però en tot cas el que hem de fer és sobretot és que hi hagi la millora, que és el que demanen els ciutadans del servei, que els carrers estiguin més nets i que tinguem contenidors més grans, que és el que es demana. Dit això, jo només un tema també, perquè també és un servei públic, ja sortit abans i com que no ho he respost, aprofito ara, que és horts urbans, que també serà un servei que nosaltres creem, ja hi ha els diners, quan vam demanar el crèdit per fer el nou institut, ja dels 550.000 euros que estan els 12 milions i l'endeutament actual, ja hi ha els diners per fer-ho i es començaran a fer just quan tinguem el límit d'on comença l'institut, per tant estem parlant de passar l'estiu. Gràcies, Roger Castelló. Quan parlem de contenidors, de debò que em poso les mans al cap, no podem dir que la gent vol contenidors més grans i que ens atenen amples. La gestió de residus és una responsabilitat social i que com a Ajuntament hem d'afrontar de cara. Estem perdent índex de recollida selectiva des de fa 5 anys consecutivament, estem al 49%, estem al 44%, tenim una planta de triatge que de cop i volta pot generar doncs, combustibles derivats de residus per acabar en cimenteres i aquí l'Ajuntament no diu ni piu, hem de ser la CUP que anem a una reunió amb altres ajuntaments de la comarca per parlar d'aquest tema. Nosaltres això ens preocupa molt, contenidors més grans, però quina solució és aquesta? Posar-li tota la comunitat al ciutadà i no fer-lo responsable? Nosaltres per aquí no hi passem. Pere García. Sí, jo en tot cas dic que és bo que s'hagi destinat una partida de diners, però també sap greu que ens hàgim d'assabentar en aquests moments. Fins al moment, oficialment, no teníem coneixement i crec que ens ho mereixem com a mínim, si més no. Per tant, incidir una mica en això. És a dir, nosaltres en aquests moments no en tenim, si més no, jo no en tinc. Per tant, això és el que hi ha. I entenem que és una peça important. Per què? Doncs perquè venim reclamant precisament els horts urbans com tantes altres coses, perquè pensem que és important per persones que estan a l'atur i com a subsistència, i per tant, per això ho reclamem, i entre altres coses. Jo només diré que es va explicar en el ple que aprovàvem el crèdit de 550.000 euros per això. Per tant, és lògic que jo reclami, ho pregunti com està això i que no s'ha fet res, vull dir que no. Estem a punt d'acabar el bloc, alguna intervenció més? No? Doncs anem a la segona part d'aquest bloc 2. Un dels temes jo diria que estrella d'aquesta campanya, que és la participació, participació ciutadana. Preguntem a tots els partits presents aquí en aquest debat quina postura tenen sobre la participació ciutadana i quines mesures volen prendre per implicar la ciutadania en l'acció política. Tenen doncs aquest minut de nou, començant per Miguel Bautista del Partit Socialista del Treball Internacionalista. Miguel, quan vulguis. Sí, hola. Pensamos que los ciudadanos no pueden participar solamente cada 4 años votando en unas elecciones, pues los problemas del municipio son del día a día, son de todos y de todas, y todos debemos de participar. Hay que activar a todo el tejido social de la vila y hacerlos corresponsables de las tomas de decisiones. Esto es una tarea que cuesta porque implicar a las asociaciones en que tomen estas decisiones y además luego traspasarlas al ayuntamiento es una materia difícil, pero evidentemente los ciudadanos tienen que opinar siempre. Sí. Gràcies, Anna Aroca, per la Molins Camina. Bueno, nosaltres considerem que s'ha de comptar amb els vilatans per a les grans decisions de la vila. Hem de governar de la mà amb els moviments socials i les entitats de cada àmbit. Hem de treballar amb els empleats municipals, han de tenir veu i vot en les decisions de cada àrea.
són els que millor coneixen la situació real dels serveis municipals. Els pressupostos han de ser participatius, són la principal eina que té un govern per establir les prioritats de la vila, i això han de comptar amb la gent. Nosaltres proposem un reglament amb quatre eixos bàsics. El primer seria transparència de la informació sobre la política municipal, participació ciutadana als plens, participació ciutadana als mitjans de comunicació municipals, pressupostos participatius i auditoria ciutadana. Després ja els desenvoluparé una mica. Gràcies, Dani Sánchez, per part del Partit Popular. Bé, un dels grans dèficits d'aquesta legislatura que acaba ha estat la manca de participació ciutadana real. Ho hem vist amb l'afer Biblioteca. Hem de passar de les paraules als fets. Per això nosaltres aprovarem que qualsevol actuació de l'equip de govern que comporti un cost superior a 1 milió d'euros passi pels veredictes dels molinencs. Caldrà facilitar tota la informació sense manipulacions dels projectes perquè el ciutadà voti amb coneixement de causa. Nosaltres ens creiem la participació ciutadana perquè la gent ens ho demana i aproparem l'Ajuntament i les institucions municipals al ciutadà. Finalment, m'agradaria plantejar una pregunta a l'equip de govern, i és que si no sumen majoria absoluta en el proper ple, accediran a fer una consulta sobre el model de biblioteca? Gràcies, Sílvia Guillem, per part d'Esquerra Republicana de Catalunya. Per nosaltres la participació ciutadana ha de ser un element habitual en el funcionament de la política municipal i determinant en el model de gestió tant de l'espai públic com dels nous equipaments. És el que nosaltres entenem com a vila republicana, una vila on la gent s'organitza per incidir en el seu entorn més proper i no delega en uns representants absolutistes que el que fan és governar per la seva vila però sense la vila. Apostem per la participació ciutadana perquè ens la creiem i perquè l'hem practicada quan hem tingut responsabilitats de govern, i d'exemples doncs en tenim molts. Volem fer consultes populars per decidir tot allò que té una incidència directa en la vila en la vida de tots, en el nostre dia a dia. Volem obrir els pressupostos a la vila per poder decidir les prioritats d'inversió i despesa entre tots. Volem crear espais de participació específics, des de consells d'infants a consells de la gent gran, i crear d'una vegada per totes un consell de vila que actuï com a consell assessor amb membres escollits entre tots. Gràcies, Pere García, per part d'Iniciativa per Molins de Rei, Moviment d'Esquerres. Sí, volem una gestió municipal ètica, transparent i participativa. L'Ajuntament ha de ser motor de transformació i no un simple gestor. Complirem amb el compromís ètic que hem signat. Garantirem la participació activa i vinculant de la ciutadania amb les decisions estratègiques de la vila. Per això farem que totes les actuacions estratègiques i urbanístiques importants s'inclogui un procés participatiu. Farem processos de participació oberta també per elaborar els pressupostos municipals, aprofitant les noves tecnologies. Promourem referèndums municipals amb aquells temes molt importants on manqui el consens necessari i els sotmetrem a la voluntat de la ciutadania. Oferirem el màxim d'informació a la nostra gestió de manera clara, transparent i entenedora. Roger Castillo, per part de la candidatura d'Unitat Popular. Bé, volem superar la democràcia representativa. Això de votar cada 4 anys i que els polítics siguin bons gestors, confiar-hi, ens debilita com a persones i com a vila. La legitimitat no la té només qui rep els vots, la té qui s'organitza i qui es mobilitza en defensa dels drets col·lectius, i també qui treballa per millorar Molins, ho faci des d'on ho faci. Des de la CUP volem avançar cap a la democràcia directa amb un reglament orgànic municipal que habiliti la participació popular a l'Ajuntament. Cal enfortir els consells sectorials de participació, que tinguin pes, que les decisions que prenguin siguin vinculants, i generar també les condicions perquè s'acabi formant un Consell Popular de Vila amb processos deliberatius als barris. També volem situar les grans inversions i les grans decisions en mans dels vilatans i fer pressupostos participatius. En aquests darrers 4 anys, el govern ha renunciat obertament a la participació, deliberadament, i nosaltres volem capgirar aquesta tendència de forma radical. Volem reconèixer l'autoorganització del poble. Xavi Paz, per part del Partit dels Socialistes de Catalunya. Per nosaltres, parlar de participació és indestriable de parlar de rendició de comptes, d'accés a la informació, de pedagogia i de transparència. I els veïns, sens dubte, ens reclamem, els ciutadans reclamem avançar en aquests objectius. Al llarg d'aquests 4 anys hem avançat significativament en assolir aquests objectius, amb la creació de les audiències públiques de pressupostos, recollint les suggerències dels veïns i veïnes en les visites als barris, amb una nova web municipal que té un portal específic de transparència econòmica, en un nou aplicatiu informàtic per fer-nos arribar les queixes i suggerències,
amb també complint el compromís de respondre al ciutadà en menys de 15 dies qualsevol queixa o suggeriment que ens fes arribar, o creant, que no s'ha dit, el Consell de Seguiment de la Crisi Econòmica. I plantegem continuar aprofundint en aquesta línia per continuar avançant els propers 4 anys, fent el reglament orgànic municipal, creant la regidoria de barri i la visita de l'alcaldia una vegada a la setmana a cada barri, fent la nova oficina d'atenció ciutadana i disposant, per continuar la pedagogia, 150.000 euros del pressupost municipal d'inversions per decidir-ho de forma participativa. Joan Ramon Casals, per part de Convergència i Unió. Diguéssim, participació també és transparència, per això hem passat d'un 40% a un 85%, el nostre repte és arribar al 100%. També proposem auditories ciutadanes pel qual hi hagin ciutadans que puguin controlar els comptes de l'Ajuntament, i com hem fet, vam comprometre'ns a fer una auditoria a principi de mandat, i estem fent la de final de mandat i també farem la del final de mandat. Però nosaltres volem anar més enllà i hem fet molta participació. Per això el Consell de Seguiment de la Crisi Econòmica de Molins de Rei, en el qual participen moltíssimes entitats organitzades a la nostra vila i tots els que estem aquí, ha aconseguit els màxims reconeixements de Catalunya en participació a l'any 2014, però també volem anar més enllà. Nosaltres proposem pressupostos participatius per barris, en els quals cada barri tingui destinat una quantitat en funció de la població i el territori, perquè els propis veïns decideixin quines millors en fan a cada barri. Impulsarem processos de participació per la carretera, pel pont de la cadena, pels usos per la resta d'usos del molí i totes les reformes importants de l'Ajuntament i de Molins, i si cal farem consultes populars i sobretot millorarem el Consell de Seguiment de la Crisi Econòmica. Doncs vinga, tenim 10 minuts, ara encetem aquest torn de debat, ja hi veiem paraules demanades ja. Roger Castillo. Sí, nosaltres primer voldríem remarcar que l'aposta per la informació i per la transparència és una condició indispensable per qualsevol democràcia i és una condició indispensable perquè es generi participació, però no és participació, és un pas previ. Per tant, no hem fet participació en aquest mandat, ho podem reconèixer obertament, i si no ho volem reconèixer obertament estem enganyant els vilatans o la gent que ens acompanya avui aquí a la PENI. I a més penso que és una confusió deliberada quan fem promeses o propostes que no s'han volgut fer durant 4 anys i quan hi ha hagut grups de l'oposició que ho hem intentat posar sobre la taula de forma reiterada, i ho saben perquè els hem donat una mica la tabarra amb això. Vostès han invertit, no sé si saben la xifra al llarg d'aquests 4 anys, però de moment, a falta de tancar aquest últim, 6.250 euros en accions de participació ciutadana. L'anterior govern, l'últim any només, i era un anterior govern que nosaltres criticàvem, havia previst 50.000 euros al respecte. Vostès han previst 10, 5, 5, però han invertit encara molt menys. Quan parlem d'aquestes xifres hem d'afegir-hi dos conceptes. Un, els pressupostos participatius per joves, 6.000 euros l'any que no sempre s'han complert, i un altre, els 4.000 euros del Consell de Seguiment de la Crisi. Res més, és molt trist. Un minut, gràcies. Sílvia Guillén. Dir només que vostès no es creuen la participació ciutadana i que hi ha algunes accions que són proximitat i no participació. Evidentment, la participació ha d'estar acompanyada de transparència i de màxima informació, però això no és participació. Tenim un pla de participació ciutadana que es va aprovar per unanimitat el gener de 2007 i ningú s'ha preocupat en aquest mandat de treure'l del calaix, de treure'l del calaix i de posar-lo en pràctica. Un consell de participació, vostè, que senyor Casals, que és tan fanàtic dels mèrits, Premi Innovació Democràtica de la Generalitat de Catalunya l'any 2006, sí. Recorda, no, que hi era? També? No, bueno, no hi era, però ho recordo. Sí, home, si està des de l'any 1997, no ho ha de recordar. Del 2006 no era regidor, senyora Guillem. Que sí. Doncs aquest pla de participació ciutadana és una bona eina per implantar la participació i hem tingut l'oportunitat de fer-ho i no ho hem fet. Anna Roca. Sí, ni participació ni transparència al web, tot i que diguin que té un apartat nou moníssim que es diu transparència, doncs allà no trobes gaires coses. No està l'històric dels plens de 2 anys enrere i els que hi ha és perquè els va demanar el procés constituent. No existeix una relació dels contractistes, no està el pla local d'habitatge, no està el reglament i les actes del Consell Escolar Municipal. No pots trobar els actes de les juntes de govern ni de les comissions informatives. No existeix documentació sobre els plans urbanístics. No existeix un inventari municipal que tu puguis accedir-hi des del web. La documentació dels pressupostos és molt bàsica. Sincerament, el tema de transparència tampoc sembla que no va molt bé les coses. Xavi Paz. Jo amb el senyor Castillo, Roger, si estic d'acord, si evidentment, si perquè crec que la participació ha de ser acompanyada de la pedagogia, de fer intel·ligible el nostre llenguatge, de fer entenedor el que nosaltres estem debatent aquí, per això estic dient que rendició de comptes, participació, accés a la informació, pedagogia, tot ha de ser un conjunt que ens ha de fer avançar en aquest camí conjuntament. Un camí que Molins de Rei va experimentar del 2003 al 2007 amb 4 processos de participació, que entre d'altres coses va donar el resultat de la plaça del Mercat, i que per això
l'anterior govern de Convergència i Unió, d'Esquerra i d'Iniciativa va deixar sobre la taula en un calaix del 2007 al 2011. Ha estat aquest govern que ha tornat a recuperar el camí per avançar en aquesta participació. I escolti, els hi assumim que tenim recorregut per fer i estic convençut que amb les propostes que han anat sortint aquí podrem continuar avançant en aquesta participació, insisteixo, amb rendició de comptes i amb transparència. Dit això, home, jo, senyora Aroca, no sé quina pàgina web ha consultat. Estic convençut que no és la de l'Ajuntament de Molins de Rei. I tant, i tant. Gràcies. I tant que sí. Pere García, sisplau. Sí, aviam, la participació ha estat pràcticament nul·la, senyor Casals. Jo, nosaltres ahir, en un altre debat que teníem, jo els hi comentava que estic molt content o que estem molt contents de que s'afegeixin a aquesta vella reivindicació nostra. Com bé deia el company Roger, l'anterior mandat es va aplicar força i aquest any pràcticament brilla per la seva essència. I és pràcticament nul·la tant a l'Ajuntament de Molins de Rei com a la Diputació de l'àrea de Diputació com l'àrea metropolitana, malgrat que el senyor alcalde, senyor Casals, cobrava com a assessor de la Diputació comptabilitzat aquest càrrec, compatibilitzant, perdó, aquest càrrec com a regidor de plena dedicació. Per tant, no, ja, benvingut que vostè mai parli de... Mai he sigut regidor de plena dedicació d'aquest Ajuntament, que ho sàpiga. Sí, ja. No, però en tot cas, ens alegrem molt que ara en aquests moments... A més, no cobro ara com a alcalde, o sigui, ja ho sap vostè. Perdó? Que, per tant, ja sap vostè que jo no cobro com a alcalde, mai he tingut plena dedicació, no cobro com a alcalde, ni cobro per assistir als plens, no sé el que està dient vostè, però no he cobrat mai a plena dedicació com a regidor. Dani Sánchez. Bé, torno a plantejar la mateixa pregunta a l'equip de govern, i això és la prova del cotó de si es creuen o no la participació. Si en el següent ple vostès sumen majoria absoluta, accediran a fer una consulta sobre el model de biblioteca? Entenc, Dani, que preguntes a Xavi Pad i Joan Ramon Casals, doncs per al·lusions. Bueno, jo havia demanat la paraula, jo volia explicar altres coses. Nosaltres farem una participació amb la resta d'usos del molí perquè tenim molt clar que volem la biblioteca. La biblioteca no tenen un consens ni social dit això, ni polític. El que no podem estar parlant és de cadascú té el seu model de participació, però tots són bons, el que no es pot dir és que no s'ha fet participació, perquè per això tenim els reconeixements, fins i tot que sàpiguen que el Consell de Seguiment de la Crisi Econòmica ha estat en l'Observatori Internacional de la Democràcia com a bona pràctica l'any 2013. Vull dir, no hem fet participació, ens reconeixen els organismes internacionals, no només els del país, no n'hem fet, perquè no és la seva. Però és que la participació depèn, perquè és veritat, per exemple, s'han fet sempre models de participació. Pel mercat es va fer model de participació, no va anar bé per la plaça del mercat, va sortir, l'hem hagut de remodelar, com ens demanava la gent. Pel pati del Palau hem fet un procés de participació diferent al que a vostès els agrada, i ha sortit molt millor. En canvi, la Federació Obrera, que es va fer un procés de participació que també va anar molt bé, doncs va sortir bé. Per tant, pactem també entre tots com ha de ser la participació de cadascun dels temes que ens aquí. Aquesta és la nostra oferta. Posem-nos d'acord entre tots, però el que no poden dir és que el que hem fet no és participació. Per exemple, 16 reunions amb els barris de muntanya durant aquest mandat per resoldre un dels problemes més antics de Molins de Rei, que dura 40 anys, que per cert, d'aquí no els hem vist a gaire regidors de vosaltres. Si gràcies. L'únic que hem vist en aquestes 16 reunions és a 4 d'esquerra. Doncs Ramon, sisplau. Una mica de respecte, sisplau, també a Roger Castillo. Sí, els barris de muntanya hi anem en altres ocasions quan vostès tampoc hi són. Vostè és treballador de Convergència, això és cert. Vostè és alcalde de la vila però cobra el sou del seu partit com a assessor de la Diputació de Barcelona i aquest sou, bé, evidentment, els partits com es financen? No cobro com vostè per anar als plens, això ho ha dit vostè. Es financen els partits també de l'erari públic. No cobro res de l'àmbit públic. Ni com a alcalde, ni per anar als plens, com sí que cobra vostè, sisplau. Ni ha renunciat al Consell Metropolità. Joan Ramon Casals, sisplau. Aquesta és una fal·làcia argumental que tothom entendrà, evident, diria. El fet de deixar un pla de participació al calaix, això ho va fer l'anterior govern i ho ha fet també aquest. O sigui, cap dels dos governs ha sabut tirar endavant el pla de participació aprovat el 2007. Quan parlem de bones pràctiques, al pati del Palau, no es va fer participació, es va fer una reunió posterior quan el projecte ja estava aprovat amb els veïns per explicar-los. Nosaltres vam anar a aquella reunió i vam donar el nostre parer. Quan han fet audiències públiques del pressupost, ho han fet sempre quan el pressupost ja estava aprovat. I mira que els hem demanat que ho fessin abans per intentar recollir opinions. No hi ha anat pràcticament ningú a aquestes audiències, han estat un fracàs participatiu. Per què? Perquè no eren prou interessants pels vilatans. I no estem parlant de la participació que nosaltres volem. Nosaltres volem que la gent al final s'empoderi col·lectivament. I això avui no tindrem temps de parlar-ne, però és la nostra proposta. Gràcies, Roger. Xavi Paz. Jo voldria fer tres coses molt ràpides. Una, home, si sortim majoritàriament, ja li dic que la primera prioritat serà tirar endavant la biblioteca i suposo que no qüestionarà la voluntat popular correcte. De qui dipositi la confiança en nosaltres. Correcte. Segon aspecte, la participació, hi ha moltes formes d'incentivar-la, no només dedicant diners en el pressupost municipal. Una de les eines que hi hem dedicat és el Consell de Seguiment de la Crisi Econòmica, que hem tirat endavant gràcies a la feina dels funcionaris de la Casa de la Vila.
també estan en contra d'això, que hi dediquem l'esforç dels ciutadans, dels funcionaris, perquè tirin endavant el Consell de Seguiment de la Crisi Econòmica, que ha estat un òrgan deliberatiu de propostes de seguiment i participatiu també? Suposo que no estaran en contra d'aquest aspecte també, i per tant no diguin que no hem fet participació en aquest aspecte, que podem continuar avançant sens dubte. I només una coseta final, ha baixat l'índex d'assistència a les reunions dels barris, és cert. Sap per què ha baixat? Perquè hem donat resposta a les demandes dels ciutadans, perquè hem tingut major demandes i major presències el 2012 davant de problemes que no es resolien de forma històrica, i en el moment que se li ha respost al ciutadà en 15 dies han deixat de venir a les audiències. Gràcies. Dani Sánchez. Bé, recordaran un anunci de televisió molt famós que deia "El algodón no enganya", i ha quedat demostrat que vostès no estan per la participació i encara creuen que el seu model de biblioteca és el millor. La participació d'aquest govern, dirà la ciutadania, la participació d'aquest govern és prepotència i despotisme, i així ho han demostrat en els últims 4 anys. Sílvia Guillén. Jo agrairia que el Consell de Seguiment de la Crisi Econòmica, la feina que ha fet, es posés en valor i que no es mostressin tant les medalles. És a dir, no ho dic perquè ho sentirem a dir segurament en properes intervencions. Per tant, ha fet molta feina i és un bon òrgan que s'ha de millorar, i nosaltres també proposem replantejar-ho. El senyor Casals, a les passades eleccions municipals, en el seu programa proposava un Consell de Vila per promoure la participació, i en una entrevista a un mitjà que organitza avui el debat, quan li preguntaven en què consistia aquell Consell de Vila, ell deia que permetia la participació de tothom des de l'àmbit econòmic, associatiu, per tal de poder prendre les decisions més importants de Molins de Rei tenint en compte l'opinió de la gent juntament amb la dels polítics, i afegia que coses similars s'estaven fent a Sant Cugat i que funcionaven. I quan li demanaven què era un Consell de Vila exactament, posava com a exemple la Zona Blava, el barri de la Granja, que es va fer sense comunicar-ho a ningú, sense donar explicacions. Ens sentim plenament identificats, en el nostre cas mitjançant comunicat de premsa. Amb la participació, deia, intentant explicar les coses, es poden prendre amb més sentit les decisions importants i també les decisions del dia a dia. Un minut, Silvia. La pregunta és, on està aquest Consell de Vila? Gràcies. Miquel Bautista, per favor. Sí, yo entiendo que la derecha que nos gobierna, y en la derecha que nos gobierna en el ayuntamiento, incluyo al señor Paz, Sí, incluye al señor Paz. Entiendo que lo de participación ciudadana no lo entiende como la izquierda en general. Y entiendo que esto es así porque el ceder participación a la ciudadanía resta poder, ¿no? Y, por supuesto, pues no están de acuerdo. Ana Roca. Sí, jo volia dir que efectivament és el web de l'Ajuntament de Molins el que he consultat, i si vols demà busquem tot junts tota aquesta informació que t'he dit que no pots trobar al web. I tant que s'ha reduït el temps de resposta, jo vaig enviar una instància i em van respondre en 4 dies, això sí, sobre el 30% de la informació que vaig demanar. I es podria reduir més el temps de resposta si la informació estigués penjada al web i fos pública com ha de ser. Ens queda un parell de minutets per tancar el bloc. Joan Ramon Casals. Bé, jo responc el que deia la senyora Guillem. Jo vaig explicar quan es va aprovar el Consell de Seguiment de la Crisi Econòmica, que el nom el van proposar vostès amb una moció, que nosaltres ja estàvem a favor perquè semblava molt justament en aquest Consell de Vila que proposàvem. I per tant, nosaltres enteníem que amb el Consell de Seguiment de la Crisi Econòmica s'estava complint gran part del que proposàvem. Per tant, crec que ho hem fet. Dit això, la clau, jo crec que en participació estem d'acord que hem d'avançar el que nosaltres n'hem fet, repeteixo, si no els ha agradat, però nosaltres n'hem fet. La nostra clau és escoltar a la gent i estar al costat de la gent, i això és el que hem fet clarament en aquest mandat, que clarament es pot millorar, i per això fem aquestes propostes que fem, d'obrir més encara el Consell de Seguiment de la Crisi i sobretot demanar a la gent que opini sobre cadascuna de les inversions que s'han de fer al barri i les inversions més importants de Molins de Rei. Però el que no poden negar és que no n'hem fet. I en tot cas hem sigut capaços entre tots de pactar mecanismes i els quals hem participat i hem fet participar les entitats del poble, com ha sigut el Consell de Seguiment de la Crisi Econòmica. Per tant, no neguem que n'hem fet. Un minut. Roger Castillo. Sí, escoltar, reitero, no és participació. És que estem confonent termes tota l'estona en aquest debat. Vostès poden dir que han fet participació i realment a la pràctica han fet la que és expressat al principi, amb aquests 10.000 euros més 6.250 euros, per tant, 16.250 euros en 4 anys. Això és despesa en participació. De despesa econòmica en participació. Quan no parlem de despesa econòmica, mirem com participem els vilatans en relació a l'Ajuntament. Aquest Ajuntament va tenir problemes a nivell de cultura i d'espai públic al carrer fa 2 anys, i això també és participació. Gent que s'organitza, gent que fa activitats, i que l'Ajuntament es va posar de cul, per dir-ho clarament, que es fessin aquest tipus d'activitats. Quan parlem de participació no parlem d'institució, parlem del que es fa al poble. I l'Ajuntament hi té molt a dir, amb un principi de reconeixement
de l'autoorganització popular i de no interferència si és la pròpia gent la que està creant vida al nostre municipi, que això és el que volem. Anna Roca. Sempre i quan sigui amb respecte, no? Anna Roca. Sí, jo és que porto ja molts dies sentint parlar el senyor alcalde d'escoltar. En cada bloc, en cada debat, en cada tema, s'ha passat 4 anys escoltant. Penso jo que pot ser el model perfecte de govern, no sigui escoltar, sinó escoltar i fer. Fins aquí doncs aquest segon bloc que hem de tancar, són 9:45, portem 1 hora i mitja i per tant encarem ja la recta final d'aquest debat. Ara encetem les conclusions, cada candidat té 1 minut per dir doncs, les seves argumentacions que consideri oportunes i també si ho vol per demanar el vot. Comencem per Miguel Bautista del Partit Socialista del Treball Internacionalista. Bien, nosotros pedimos un plan contra la emergencia social que estamos padeciendo, un plan que priorice todos los presupuestos en la atención social y para ello yo pido el voto para el Partido Socialista del Trabajo porque no nos creemos las promesas que nos hacen cada 4 años y solo durante 15 días los partidos de siempre. Decir a toda la ciudadanía que si votamos a los mismos políticos vamos a recoger los mismos resultados. Mentiras, corrupción, paro y pobreza. Por ello, y para un ayuntamiento esta vez sí, obrero y popular, pido el voto para el Partido Socialista del Trabajo, donde primero somos las personas y todo lo demás después. Muchas gracias. Gràcies. Anna Roca, per part de Molins Camina. Sí, a Molins de Rei cal un govern seriós i decent que fomenti la màxima transparència en la seva gestió, que entengui que la democràcia no és només habilitar mecanismes de participació, sinó també lluitar contra l'exclusió social i de gènere. La democràcia passa per renunciar als privilegis polítics i per recuperar els nostres serveis, per no mercadejar pels llocs a l'AMB a canvi de suports al govern, per no col·locar els amigues de partit com a assessors a dit, en definitiva per l'exemplaritat en l'ús dels recursos. Podeu triar entre llistes de partits podrits per la corrupció, llistes que porten desimputats als llocs honorífics, llistes fantasmes o, per altra banda, per llistes d'autèntica força del canvi. Voteu Molins Camina. El canvi és ara. Dani, gràcies. Dani Sánchez per part del Partit Popular. Gràcies. El Partit Popular s'ha renovat profundament per a aquestes eleccions. Jo encapçalo un projecte carregat de propostes, idees, il·lusió i ganes de treballar per Molins de Rei. Governarem per tothom al marge de la seva ideologia o el seu sentiment de pertinença. Penso que el millor polític és aquell que no fa soroll i que realitza la seva tasca de manera eficient i sense molestar. Serem la teva veu i els teus ulls a l'Ajuntament. Aquest diumenge fes-nos confiança. No et fallarem. Moltes gràcies. Sílvia Guillem per part d'Esquerra Republicana de Catalunya. Bé, des d'Esquerra Republicana de Catalunya volem fer arribar els valors republicans fins al nostre Ajuntament. Els 3 valors principals, la justícia social, la participació ciutadana i la transparència. Res de política de fets consumats. Volem que tothom hi participi i que entre tots decidim quin model de vila volem. Som un equip nou, compromès amb la vila i també amb el país i volem doncs, guanyar la confiança de tots vosaltres. Pere García, per part d'Iniciativa per Molins de Rei, Moviment d'Esquerres. Gràcies. Us demano que ens feu confiança per fer possible un Molins de Rei més social i solidari, que garanteixi les necessitats bàsiques i la dignitat de les persones. Un Molins de Rei que planifiqui el futur amb espais de qualitat a tots els barris i on les persones siguin les protagonistes. Un Molins de Rei on recuperem el comerç i la indústria, generant ocupació. Un Molins de Rei sostenible energèticament i respectuós amb el medi natural. Un Molins de Rei on la participació sigui una realitat quotidiana. Per això us demano que el proper diumenge voteu a Iniciativa per Molins de Rei més. Roger Castillo per part de la candidatura d'Unitat Popular. Bé, aquest és l'últim debat de campanya i reiterarem una mica allò que hem estat explicant les darreres setmanes, per tant disculpeu si ja ens heu sentit dir el mateix. Nosaltres hem preparat un programa polític de forma assembleària basat en el bagatge d'aquests darrers 8 anys i amb les aportacions de desenes de persones i de desenes també de col·lectius. Pensem que el moment és ara, que ha arribat l'hora de superar la política de comoditat i la política de façana. Pensem que ha arribat l'hora de responsabilitzar-nos de les nostres vides i de la nostra vila i per tant pensem que ha arribat l'hora de governar-nos.
Per fer-ho necessitem l'esforç de tothom i tota l'alegria, tot l'entusiasme i tot el vostre coratge. Plantegem una opció de ruptura que no és senzilla i volem iniciar un procés d'aprenentatge col·lectiu per viure en una vila unida, alegre i combativa en un país lliure. Per tant, aquest diumenge, 24 de maig, mobilitzem-nos també a les urnes, capgirem la història. Xavi Paz, per part del Partit dels Socialistes de Catalunya. En cap cas us demano el recolzament per un viatge incert ni per un canvi que no porti enlloc. Us demano el recolzament per continuar el camí que vam iniciar ara fa 4 anys. Els socialistes hem estat la diferència en aquest període. Hem estat l'esquerra progressista d'aquest govern municipal. Hem demostrat que es pot governar sense fer retallades, posant en ordre les finances municipals i prioritzant les polítiques socials. Ordre que ens ha fet servir, que hem servit per mitigar les retallades de la Generalitat de Catalunya presidida per Convergència i Unió. Hem posat solució a problemes històrics com el Pati de Palau, la zona esportiva Riques i Nebreda o els barris de muntanya. Represento un equip jove, plural, divers, que combina il·lusió i experiència. Volem continuar governant des del respecte, des de la humilitat i des de l'entrega personal. Volem continuar aquesta línia perquè, sens dubte, per nosaltres el més important és Molins de Rei. Som i sóc l'única garantia de mantenir aquest model de bon govern, estabilitat i progrés. I per fer-ho necessitem una confiança majoritària. Per això us demano el vot el proper diumenge 24 de maig. Joan Ramon Casals, per part de Convergència i Unió. Fa 4 anys vam guanyar les eleccions municipals, la gent ens va donar el lideratge de Molins de Rei i vam complir els nostres compromisos. A més hem fet avançar la vila. Aquest diumenge es tria l'alcalde o l'alcaldessa de Molins de Rei. Ja ha estat amb l'alcaldia de Convergència i Unió que s'han aconseguit els màxims polítiques socials, els màxims nivells de transparència, el màxim reconeixement en participació, la bona gestió, la reducció del deute de l'Ajuntament, places verdes, inversions a tots els barris, suport al comerç i als emprenedors, però també especialment el lideratge en l'àmbit del dret a decidir a nivell comarcal, però també som l'únic municipi, per exemple, que paga a la hisenda catalana. Tenim un gran equip amb moltes ganes i amb molta il·lusió i capacitat i tenim moltes propostes per seguir avançant. Som la garantia de que Molins de Rei segueixi tirant endavant. Si confies en nosaltres, seguirem donant el millor de nosaltres mateixos per la vila que ens estimem. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Quan són 16:45, tanquem aquí el segon i últim, ara sí ja, dels debats, en aquest cas que hem organitzat conjuntament Viu Molins de Rei, El Llaç i Ràdio Molins de Rei. Recordar-vos que el debat s'ha enregistrat en vídeo, els companys del Viu i suposo també que Molins de Rei Televisió, i que nosaltres també, a banda d'emetre-lo en directe, l'hem enregistrat per passar-lo abans del cap de setmana. Voldria agrair des d'aquí també molt especialment a tots els caps de llista, als 8 caps de llista, per la seva bona predisposició i a totes les persones dels 3 mitjans de comunicació que han fet possible aquest debat. Penseu que en 2 dies doncs, hem hagut de muntar-ho tot. No volia personalitzar-ho, però des de la ràdio agrair la feina del Josep Montano, el Roger Tuset, la Sílvia Artés, la Eli Arjona, els companys del Viu Molins de Rei encapçalats pel David Guerrero i el José Polo, el Josep Ferrer encapçalant doncs, també els companys de la revista Llaç i també deixeu-me agrair la col·laboració de Nissan Autodiesel, el Bot Mol, l'Albert Segura i el Gerard Capdevila. Moltíssimes gràcies. Gràcies per haver vingut també aquí a la